Desitjo que tingueu molt bon lloc de feina i que pugueu treballar superbé i que aquesta sessió pues, us serveixi almenys d'agafar quatre cosetes i veureu que de tant en tant el primer que sol fer jo és de tant en tant demanar una mica d'interacció, com ho feu tot per xat, no tingueu problemes. Després, pel final, fem una part de torn de preguntes que més o menys si us puc respondre al moment ho faré i si no, ja veureu que us deixo el meu correu electrònic corporatiu, ho feu arribar o, per exemple, hi ha un model o alguna cosa així. Cap problema. Al final de la sessió, com que tindreu el PDF que us ho faran arribar i a la meva informació, doncs ho feu arribar per allà i tampoc dilatem això massa, que tots sabem que a vegades que quan la gent té el seu espai allò s'estira. Jo com a alumna no m'agrada quan una sessió diu que dura fins una hora, després estar allà aguantant. O sigui, que intentaré fer el més planer i entretingut possible, fer aspectes pràctics que jo m'he trobat coses i que segurament vosaltres us trobareu d'altres. I res, són quatre tips i quatre coses per anar comentant i que sobre el xat jo més o menys el tinc al cantonet, us aniré mirant de reull i si veig alguna cosa doncs ja més o menys m'apararé o us demanaré i tal. El més fàcil és mentre jo començo a fer la introducció, perquè m'agrada fer una introducció i jo potser som més jove i jo sé que molts de vosaltres m'aportareu 10, 20 i 30 anys d'experiència a la casa. Sabeu de sobres que hi ha coses que sempre s'han explicat que és tot perquè sempre s'ha fet així i jo m'agradarà donar-vos en l'aspecte pràctic de l'executoria algun per què. O sigui, doneu-vos, es fa així, però per què? Vale? Però de veritat és simplement quatre tips inicials i coses pràctiques que és trobar-nos en el dia a dia quan treballem en l'àmbit penal. En aquest sentit, si voleu pel xat, a més de dir bon dia, que és bon dia a tothom, a veure si dieu més o menys algú si ha treballat a penal, si ha treballat a d'ordre jurisdiccional, si ha portat executòries, si no ha portat executòries, i així també a l'hora de fer coses més tècniques o pràctiques, si veieu alguna cosa que us perdeu, pues si feu la pregunta, pues jo sempre diré mai hi ha preguntes tontes, simplement és no hi ha coneixement, no passa res, s'explica i ja està, i continuem. Veus, ja tenim gent d'execució penal, però Laura molt probablement tingués més experiència que jo. Perquè jo porto penal, però el nivell de gestió en una introducció és tot més batallero. Veus? Així m'agrada. Veus? Probablement hi hagi gent, veus? 12 anys, o sigui, que anem a fer uns quatre tips. Si veieu alguna cosa que després voleu aportar, ho feu pel xat i el mateix, i esteu sempre en compte. I ara, doncs, bueno, si us sembla bé a tothom, Andrea, comencem. Ben fàcil. Avui començarem amb aspectes teràpics de l'executòria. És un seminari, com va saber la segona sessió, i simplement jo vinc gestora processal i supervivent d'una nova oficina judicial i llavors vaig viure el que és la transició del sistema judicial antic en un mixte amb una implantació d'una nova oficina judicial que, com bé sabeu o no sabreu, tenen matisos perquè es crea un servei processal especial dedicat a l'execució. I nosaltres estem en unitat processal directa, és a dir, UPCD o jutjat de tota la vida, l'executòria com a tal la perdem en la part de les executòries com a lleus, però no vol dir que desapareixi, sinó que també tenim un tracte i hi ha, doncs, com a tot, diferències. El mateix, no el mateix estar treballant a nivell d'executòria en una instrucció, que en un penal, que en una audiència, però tampoc anirem tan filant prim, eh? Tots són tips bàsics, perquè quan vaig preguntar per aquest seminari em va dir que fos bàsic. Llavors, anem coses pràctiques i que pugui ser per més o menys tothom. Veus? Aquí ja és molt divertit perquè hi ha gent de tot arreu. Eh? És curiós perquè jo dic, 21 anys d'instrucció, una mica d'execució civil. Bueno, tot plega d'allà. Us fico benvinguts i benvingudes a totes. Aquí veieu que directament en aquest esquema trobareu quatre tips que us explicaré, que és el que és una executòria penal, una miqueta però molt bàsic de normativa, àmbit d'aplicació i òrgans, molt per sobre la tramitació perquè en el fons és força bàsica, és més, té més rotllo a l'hora de portar a terme allò que s'acorda en una sentència que es pugui executar. Com que jo treballo en una instrucció, trobo molt interessant a l'hora de les requisitòries judicials en relació a les executòries, pues, tractar-les tant
com a òrgan exhortant que penja la requisitòria, com a òrgan que la rep quan està en un jutjat de guàrdia. I després una micona com s'arxiva o com es poden arxivar les executòries. Jo crec que amb això, amb aquest, tot això, jo crec que en aquell parell d'horetes i mitges que més o menys tenim, jo intentaré que sigui més o menys 2 horetes, m'aniré parant, us demanaré demanant si teniu alguna pregunta o alguna cosa que no heu entès. I res, simplement és, doncs comencem. Simplement, l'executòria penal, aquí us deixo aquí el PowerPoint, com que després quan acabi la sessió, com bé ha dit l'Andrea, us ho passaran, us ho llegiu amb calma, però bueno, simplement és tindre en compte que l'executòria penal és un tipus de procediment que ve derivat d'una resolució a la qual s'acorda una condemna o una mesura, perquè a vegades hi ha les ordres de protecció, impulsada per una sentència que ha de ser ferma en un ordre jurisdiccional penal. És a dir, bàsic, per tenir una executòria necessitarem uns elements molt bàsics. Una resolució judicial a l'àmbit penal, que aquesta sigui condemnatòria, però clar, podria ser absolutòria, llavors aquí no hem d'incoar res. I, ui, perquè veig, espera, que crec que s'està guixant això. Espera, que això no sé per què s'ha guixat. Bueno, és igual. A l'original no ho té. Simplement, no sé, espera un momentet, que vaig a... Això no sé per què està aquí. És igual, veurem amb aquest guix. Simplement és tindre en compte que aquesta s'ha de ferma. Ferma vol dir que si sentència i aquest recurs ja saben que és de reforma subsidiari d'apel·lació, l'important és que la resolució sigui ferma i perquè sigui ferma se l'ha notificat a les parts i a partir d'aquí, quan ja tinguem això, d'ofici s'incorria l'executòria. ¿Vale? És molt habitual i a vegades ens passa que depèn vosaltres si esteu. Nosaltres a vegades estic en un jutjat mixta original amb un 2 i amb un 5 que porta vidu, pues, la feina, el volum és considerable. I jo sempre dic que les presses són dolentes, conselleres, i jo sempre us diré que quan aneu d'incoar o aneu a notificar una resolució, encara que no hi hagi gaire temps, és donar-li dedicació sobretot a la part dispositiva, veure què s'acorda i allò fet fix i ser endreçat, sobretot en l'ordre jurídic penal, jo trobo que és molt important ser endreçat, i anar marcant tot, feu-vos una pauta o un guió o la carpeteta pròpia quan incoeu una execució. Abans d'iniciar tot, primer és tindre una resolució, mirar que aquella sigui ferma i tot estigui notificat. I un cop la tinguem notificada a tothom i esdevingui la seva fermesa i es dicti, llavors comencem. Allò en plan només mirar acusos de rebuig, bueno, ja sabem que tot això és perillós. Tots paquem d'aquestes coses, però jo crec que és important fer les coses bé. Estem en una casa que a vegades el volum, jo dic, les presses no són bones conselleres. I bueno, una altra forma de definir l'executòria penal és la fase d'execució del procés penal. És fàcil, no té gaire complicació, però a vegades és... Bueno, potser algú es pregunta a vegades, és executòria penal, va, que ha de veure, però com? I aquí mirarem una miqueta com. Em perdonareu que aquí jo veureu que ja m'he avançat, però més o menys de requisits, ens hem de trobar que tenim una resolució penal, perquè tornem-hi resolucions, tenim diferents ordres jurisdiccionals i en aquest cas executòria és el procediment d'execució per l'ordre penal. I per tant haurem de tenir una resolució que acordi una condemna, això és que a vegades sembla com fàcil i lògic, però és important saber que tingui una condemna. I el de l'ordre jurisdiccional penal, perquè en el cas com molts, hi ha aquí gent que ja està en execució civil, tenen similituds, tenen diferències, tot és execució, però per exemple variarà. ¿Vale? Sembla també, tornem-hi, insisteixo, ha de ser condemnatòria, perquè si és absolutòria no hi ha res. I aquest recurs, ja no sé que el recurs s'estimi per part de l'ordre superior que, o el mateix, per reforma que ho digui el contrari,
s'ha de condemnar algú, si no, no farem executòria. Si surt absolutòria, allò quedarà en res i ja està. El que passa que normalment, si és un investigat i és absolutòria, no interposarà recurs, tot i que experiència. Jo tinc un cas que van dictar un sobreseïment provisional d'una cosa que ni tan sols se va arribar a incoar, és allò que fem incoació i arxiu, i un lletrat que em va interposar recurs d'apel·lació contra aquest auto d'incoació i sobreseïment. Fou interessant i encara estic a l'espera de resposta perquè fou molt breu i em va donar curiositat perquè jo entenc que és que ni tan sols m'ha demanat el sobreseïment lliure. Això és un altre tipus que ja veurem. Però era curiós que dius que a vegades les parts és, bueno, hi ha gent una miqueta per tot, perquè si jo tinc un arxiu, una cosa directa que ningú ha tan sols, però bueno, curiositats de la vida i que ara m'ha vingut una mica en el cap. Important, notificació de la sentència. Això hem de tenir en compte que quan vulguem que una resolució sigui ferma, haurem de notificar la resolució no només al condemnat de manera personal, això és molt important, perquè com que és condemnatòria, probablement se'l requereixi i se l'hagi de venir al jutjat, allò de fer l'acús de rebut i que te l'agafi la mare, això no serveix. Podem tenir problemes, el seu és fer notificació, si voleu provar per correu, i qui ho agafa és el propi condemnat, dius, ei, però recordem que notificar per correu no és una forma de notificació personal. Una altra cosa que és que provem per correu, te l'agafa el propi condemnat, dius, bé, però si no l'haurem de fer per requeriment, ja sigui per SAC, ja sigui fent un exhort o fent-lo trucant perquè vingui al jutjat, però molt important que la resolució de la sentència condemnatòria sigui personal al condemnat. Però també alhora s'ha de notificar les parts que hagin personades, o sigui, tota aquella persona que hagi volgut entrar com a acusació particular o en sigui perjudicat perquè pot ser beneficiari d'una responsabilitat civil, ja sigui derivada d'uns danys, el que diferentment es pugui acordar, i òbviament en el Ministeri Fiscal, que és qui té gran part d'actuació en l'ordre jurisdiccional penal, que sempre hi donarem trasllat i sempre es donarà algun tipus. I si és per SAC i se l'entrega un familiar? Montse, jo t'he dit aquí una cosa que és, a vegades, paquem a la casa de volum de feina, el que deia, li fas l'entrega, sí que és cert que la llei te diu que tu les notificacions les pots fer a un familiar en el domicili que ell facilita quan li fas la lectura de drets. Sí que és cert que molt sovint, a vegades, tu li pots notificar aquesta resolució i quan ja sigui des del propi jutjat o l'òrgan que ha encarregat de fer l'executòria el cridi perquè vingui a, bueno, per fer-li el requeriment personal d'allò, sí que se deixa fer. Però tu pensa que aquella resolució, al ser una condemna, si té un lletrat espavilat i vol dilatar allò i podem jugar amb la prescripció de la pena, te jugarà i te dirà... Diu personal, però si vas a casa i no hi és, no es pot tancar que s'hi troba, no. Jo, personalment, te recomano que fem un avís, si hi viu, o sigui, allò que preguntes en aquell domicili, hola, hi ha tal senyor? Jo faria un avís típic de, mira, com que no hi és, si és condemnatòria, si és absolutòria, per si és un familiar, jo no trobo, o sigui, el correcte és personal, no ens enganyem. Però si és un familiar i és absolutòria i és el domicili que hi ha facilitat, endavant. Però si és condemnatòria, jo et diré, i jo us recomano, per ser legalistes i aquí garantir drets del propi condemnat, encara que sigui condemnat els seus drets, de deixar-li un avís perquè vingui a buscar-ho al jutjat i fer-li personalment la notificació. Jo sé que a vegades, com que ha facilitat aquest domicili, se l'ha de trobar, una de les prescripcions és que ha d'estar trobable. Jo no m'arriscaria. Jo deixaria un avís perquè al cap de 10-15 dies, si viuen allà, vingui. Una altra cosa és que et digui, que sol passar, o a nosaltres ens passa, que és,
La meva mare és el meu fill, fa molts dies no sé on para. Insisteixo, jo igualment li deixaria l'avís al familiar perquè ell vingués i la notificació d'aquella condemna, en especial a l'investigat o en aquest cas ja penat, sigui personal. A partir d'aquí, i ara en sèrio, jo no sé per què m'està queixant tot això tota l'estona, he dit un cap a baix, potser perquè és... Ah, és veritat que la pantalla està aquí. Bueno, no feu cas. Després mirarem de com ho esborro. Espera, com que tinc el xat. A veure si és d'aquí, de guixar. No ho sé. Bueno. M'imagino que vosaltres veieu lo dels guixos. Farem una cosa. Farem una cosa. Faré stop. No el patiu, eh? Això tiro 0, que és com agafat del propi... Veus? Ara no seu. Veus? Ja està, solucionat. Arreglat. Doncs el que es deia, simplement és tingueu en compte que la notificació, una cosa que és tan personal i com pot ser una condemna, jo no m'arriscaria pas a no fer-ho. Nosotros la sentencia de conformidad se la llevan el mismo día, se esperan. Això també sol passar. Nosaltres a la guàrdia, funcions de guàrdia, sabeu que hi ha els judicis ràpids, que es diuen, i en els judicis ràpids, com bé dius, fem esperar una micona a l'investigat i fins i tot depèn que els perjudicats perquè es portin la sentència ja notificada en mà i llavors tenen aquest problema d'històries a sobre. És més, se van amb notificació i requeriment fet. Perquè si només has de fer, després puguis enviar directament al penal i fora. Important, i insisteixo, la fermesa de... La fermesa de resolució és molt important perquè interposem recurs, es resoldrà, ens donaran raó o no, però l'important és que aquesta resolució sigui ferma. Jo l'altre dia, fa uns temps, no direm ni qui com, ens trobem que ens expliquen que hi ha una executòria oberta i que diu que hi ha un procurador que diu que va interposar recurs d'apel·lació i que encara no està resolt. Què pot passar aquí? Moltes coses. Com que és un procediment d'una executòria i nosaltres estem en un mixte amb una oficina judicial, nosaltres incoem, perquè l'interlocutòria d'executòria ho dicta el jutge des de l'UPCD, és a dir, de la unitat processal directa, però després el que és la materialització d'aquesta executòria ho fa el Servei Comú Processal d'Execució. Clar, quan t've un lletrat i te diu fa 2 anys que tinc un recurs d'apel·lació pendent, aquí t'ha saltat les alarmes i el més prudent de tot, sempre es diré, perquè clar, depèn del procés, el tipus de programa, Temis, sabeu molt de vosaltres que és un programa que necessita una actualització immediata i que l'únic que tens és els tràmits que has fet, però només la resolució definitiva i 4 coses que s'acordin, que tinguin número i la incoació la podràs consultar la resta. Només veuràs el tràmit i no veuràs res. Llavors, és el més coherent és demanar el procediment d'origen, demanar aquesta executòria i revisarem la fermesa d'això perquè tornem-hi. Algú sempre, i a tots passarà segur, que quan algú li arriba una execució, ja sigui civil o penal, a mi ningú m'ha dit res. Segur que a molts de vosaltres ha passat. A mi nadie m'ha notificat nada. I després és quan tu dius, bueno, jo no fico en dubte, agafem procediment, agafem manual i molt sovint, i així o sigui que personalment m'ha passat el 90% dels casos, agafo expedient, ensenyo i dic aquesta és la seva signatura, sí. O aquest acus l'ha recollit vostè, sí. Per això és també un procurador, ja t'espantes, dius al procurador, ojo, anem a mirar què ha passat. Què pot haver passat? Doncs que pel que sigui, la notificació o el tràmit d'aquell recurs d'apel·lació no se li va donar tràmit al procurador que ho va instar. Llavors, aquí tenim algunes històries que a veure com es solventen.
Però bueno, més enllà de lo més greu que pot ser és una nul·litat, tampoc són el número. Jo crec que per volum d'execucions a tots els jutjats estan disparats. I l'error humà sempre hi serà perquè són persones, són molta gent. I jo sempre dic, intentarem ficar solució, o com diuen aquí, intentarem ficar llum a la foscor i ho arreglarem com bonament podem. Però hem de pensar que són persones, són molts procediments el que teniu i depèn on estigueu, doncs potser esteu fins i tot saturats. Per això dic que és molt important a l'hora de fer una executòria, és un procediment delicat, s'ha de tenir molta cura i tant abans d'incoar durant el procediment i la finalització haurem de tindre en compte allò de verificar que aquella resolució es pot executar, tenint en compte doncs, els elements que ara mateix he ficat. Mira, aquí hi ha més algun fan de crims, pel que veig. Vale. Seminari molt senzill. La normativa d'àmbit penal i en especial d'execució té molts matisos i hi ha moltes coses. Anem a algo bàsic i senzill, que és la part del 117.3 de la Constitució que otorga la potestat jurisdiccional de jutjar i fer executar els jutjats i tribunals determinats per les lleis. Vale? Això ja ve directament les normes de competència, acord que elles mateixes estableixin. És a dir, la Constitució ja deixa a les altres lleis específiques, en aquest cas d'àmbit penal, a veure qui haurà d'executar. Una mica més tard, ja us explico més o menys tres pinzellades de com s'estructuren, però molt de vosaltres ja esteu dient i res que sigui especial. Important, estem en una execució penal i faig el matís que l'execució del procediment penal amb resultat condemnatori, insisteixo, ja veureu que sóc molt, molt pesada amb el resultat condemnatori. Ja veureu per què i hi haurà en algun moment que us en recordareu de mi de per què sóc tan pesada que el resultat ha de ser condemnatori. A diferència de l'execució civil que qui vol executar una resolució civil ho ha de fer a instància de part, executòria penal s'ha de fer d'ofici. I és molt important en aquesta fase perquè sabeu, i sobretot els que treballeu en àmbit execució o en àmbit penal, que el gran risc que tenim quan tenim una sentència condemnatòria és que ens caigui la pena i allò no es pugui executar. Això és el que no vol ningú. Que pot passar a tothom? Passa, ja sigui per volum de feina, per dilació temporal, perquè no trobem a l'investigat, pel motiu que sigui. Vale? Jo res, ho faig un matís molt fàcil. Res, important, codi penal, per què? Perquè és el codi que ens regeix bàsic, que ens dona les excepcions a l'hora de si podem suspendre una pena, si hi ha una pena, quin tipus de pena s'ha d'imposar. Passo a la llei d'enjudiciament criminal perquè és que ens donarà la fase més executiva i explicarà com és el procés. Faig pinzellada per part de la responsabilitat civil que es pugui aplicar i que és una miqueta l'especialitat que té, que dins d'un procediment penal puguem alhora reclamar la responsabilitat civil. I després hi ha lleis complementàries que podríem fer l'estira i aquí només els deixo res. La complementària de la reguladora de responsabilitat dels menors, què passa que sap quan una resolució afecta a un menor. Res. A veure, que tinc aquí, tinc coses i si no em van estar complint i tal, i l'interí prescriu la pena, què fem? Després arribem a la part final de més preguntes més concretes o coses que puguin estirar de delitar allò. No te preocupis, Georgina. Després, si això no t'ho dic o no t'ho dic al final, m'ho passes pel correu, t'ho dic, perquè és que si no, no sé com explicar-me. Tirarem per aquí, ens anirem del fil, jo tinc que tinc més rotllo que una cadena i llavors per tornar potser ens acabem anant, vale? Vale, merci, Georgina. Vale, aquí jo abans us he explicat que tots saben que en aquesta casa moltes coses es fan perquè sempre s'ha fet així. Jo us vinc a donar una pinzellada de com que jo he fet dret i aquella part que a mi tinc aquella part més vocació malgrat saber el perquè de les coses. I jo crec que tampoc quan es fem formacions o quan vens a treballar tots sabem que és
una mica la primera vegada que entres en un jutjat, no saps què te trobaràs. Per molt que hagis estudiat dret, la teoria és molt maca, però l'execució d'un codi és molt més complicada. Quan comences a treballar a l'administració, és veritat que es fan formacions i cada vegada són millors, però hi ha coses que per temps... Tornem-hi. Una carrera de dret és, per exemple, característiques de la pena. Això jo m'ho trobo més en assignatura de dret penal 1 que en una formació de l'administració de justícia i de lògica. Però això no vol dir que si hi ha un momentet, com pot ser el dia d'avui, donar-vos una pinzellada de teoria del dret penal, doncs jo aprofito, una, perquè a mi m'agrada, i dos, perquè també alhora potser algú saber el perquè de les coses. ¿Vale? Característiques de la pena. Ja veieu que tinc un tipus, faig allò tipus pòsits molt bàsics, la resolució condonatòria. Per tant, a una persona se li imposa una pena. Com ha de ser aquesta pena? Ha de ser personal, necessària i suficient, ineludible, proporcionada i individualitzada. Personal. El que us deriva sempre en el requeriment quan us dic com heu de notificar o com heu de requerir a la persona, ha de ser personal. Perquè, clar, de res serveix que nosaltres anem a un domicili i te trobis el germà o l'amic o el company de pis i qui hagi de saber aquella condemna que té un temps per interposar recurs si escau o si vol d'aquella pena imposada, si li dones al familiar, potser l'altre està de viatge, li corregeix el temps i després, quan li arribi la carta amb ell real, ja l'ha passat, ja ha prescrit el temps per interposar recurs. Això és molt perillós i alhora també molt injust, perquè vale, serà un penat, i si està empenat hem d'entendre que vol dir que ha fet alguna cosa pel qual s'ha de castigar, però això alhora no implica que hagi de perdre els seus drets de poder defensar-se. Per tant, és molt insistint que ha de ser autor o coautors. També veieu que aquí a les notetes ja veureu que s'entén, bueno, personal és s'ha d'entendre que quan tu fiquis una pena, el jutge que acorda aquella resolució entén que hi ha indicis de criminalitat per donar-li l'autoria a una persona com a culpable a través d'un nexe causal. Els que treballeu a penal ho tindreu molt fàcil, que a vegades hi ha sospites, te fa pensar que una persona pot ser, fins i tot pots arribar a creure't la versió d'una persona que denuncia amb una altra, però si no hi ha ni el que se'n diu indicis, sinó meres sospites, si no tenim aquest indici, allò que dius, això fica en comú i puc acreditar més enllà de versions, una diu A i l'altra diu B, és important que sigui connectada, perquè si no el que te caurà és el que molts tenim a sobre la taula i gràcies a la nova normativa no passa tant, que és el sobreseïment provisional per autor desconegut. I aquí ja faig el mateix, que és molt important que tinguin, que quan sigui una pena ha de ser, o sigui, a la típica baralla. No, jo m'he barallat amb tres persones. Una em va donar un cop de puny en un braç i un te va obrir la sella. Doncs és molt important saber qui et va obrir la sella, perquè alhora tindre una responsabilitat penal, inclús una indemnització, no és el mateix que et va picar un cop de puny o simplement et va injuriar dient-te de tot o només va mirar, que el que va fer et va ficar i t'ho va obrir la sella. O sigui, ha de ser personal, hem de saber qui va fer això i s'ha de poder determinar alhora. Necessari i suficient, ve una miqueta el mateix. Òbviament, hem de, un cop sabem qui ho ha fet, hem d'estar penalment, el que se'n diu, això és teoria penal total, eh? El Codi Penal el que fa és protegir béns jurídics. Béns jurídics, que és dret a la vida, dret a la integració física, per això agafo els més fàcils que són les baralles. I llavors, és el Codi Penal és el codi que regula que aquest bé jurídic vulnerat, ja sigui el dret a la vida o la integració, proporcionalment, que després vendrà, té una pena acorda al dany causat. Per això ha de ser necessari i ha de ser suficient.
Mira, veus, per exemple, tanquem el punt i diu: a vegades l'execució de pena pot ser innecessària perquè estaria injustificada davant un marc funcional de la pena i prevenció general. Què vinc a dir? Si nosaltres no ha prescrit una pena, estem en una cosa d'allò, no ha prescrit una pena, i això us passarà molt quan teniu les alcoholèmies reiterades que acaben amb pena, amb condemna de presó, presó de 4 mesos. És necessari que aquesta persona que té un entorn familiar, que està treballant, que hi ha un article del Codi Penal que li permet eludir o deixar en stand-by una pena de presó per una cosa que sí que és veritat que ha fet un dany, però al ser la primera vegada que delinqueix, a complir o a comprometre's que en el proper 2 anys no tornarà a delinquir, pugui entrar a presó? És necessari? Si una persona, en el fons, un dia surt de festa, es passa de festa, però la condemna que li cau és aquesta, o alternatives, o el que sigui, o aquelles que macrocauses, que és, té una gran pena, i pel que sigui, un procediment, un PA, cavalló, que ha dilatat, i és quan una persona ha refet tota la seva vida, ara l'hem de fer complir. És complicat, per això hi ha matisos, i això també queda cosa dels jutges, i no per nosaltres, que ha de ser necessària i suficient, però també s'ha de veure en el moment que està fet, perquè si quan una cosa ha transcorregut el temps, precisament la prescripció de la pena, jo crec que hi ha un punt que està en aquest matís, de si és necessari ara mateix que en aquest temps aquesta persona no ha tornat a delinquir. Bueno, ineludible vol dir que, òbviament, i això ho vius sobretot a les funcions de guàrdia, que quan tens algú tens allà, se'n va en sentència en mà, doncs ja te requereixo. O sigui, també sí que és cert que si tu has fet un mal o has vulnerat el que se'n diu un bé jurídic, doncs tu has de complir una pena, perquè tornem-hi. Si deixem que prescriure les penes o deixem que transcorri molt el temps, no direm que és just, perquè la justícia ja no la trobo justa, la trobo legal, però sí que hi ha aquest aspecte de la pena que diu que és ineludible, i per tant és, si ets suficient gran per saber que has conduït begut, has de ser suficientment gran per eludir i assumir aquesta pena, que ja siguin 8 mesos sense poder conduir i una multa de 3 euros per dia durant, bueno, el que sigui. O sigui, ha de ser proporcionada, tornem-hi, és allò de no té sentit perquè jo et digui rinoceron, tu m'arriguis i quan me fiquis el cop de puny m'estomaquis i no només m'has deixat un blau, sinó que m'has donat en el nas i m'han dut parar del nas perquè jo només t'he dit rinoceron. O sigui, clar, la pena que pugui tindre la persona que ha dit rinoceron a l'altre, molt ofès pel que sigui, amb la pena que ha fet la persona que l'ha fet uns danys, ha de ser proporcional. I això el Codi Penal també t'ho regula. Te diu el teu tipus de pena, te fa agreujants, te fa atenuants, hi ha moltes coses. O sigui, tot ha de tindre una relació, ha de ser necessari i suficient, s'ha d'assumir les conseqüències de quan una persona és gran, la pena ha de ser proporcionada i individualitzada. És a dir, el cas de la baralla és el que sempre va millor per explicar aquestes coses. Si estem tots en una baralla i en 2 o 3 persones, no és el mateix aquella persona que potser ha rebut un cop de puny, que el que ha donat un cop de puny l'ha tornat en un altre, l'ha donat 3 i l'ha fet sang aquí, o d'un tercer que arriba i apunyala un altre. Els danys que hi ha per cadascun d'ells, a l'hora d'aplicar-los la pena a cadascun d'ells per un delicte de lesions, haurà de ser personal, necessari, ineludible, proporcionat, individualitzat, perquè òbviament no tots 3 poden tindre de mateixa manera, ni per exemple el càstig de la punyalada, que ha deixat sutura i marques a qui sigui, que dona un cop de puny que ni tan sols ha fet blau, per dir alguna cosa. Bona frase, la justícia no és justa, és legal, és que és així i no ho tinc preparat, però si puc li passaré després a l'Andrea una cosa que vaig trobar un cop,
que fa molt bé reflexionar, perquè nosaltres molta gent diu és que la justícia no és justa, és que no és justa, és legal. I aquí, ho dic aquí i ho dinaria en qualsevol seminari, l'ordre jurisdiccional penal és l'ordre més polititzat i el que es més modifica atès al govern que tinguis afectat i a la realitat social que emmarca. Si trobem que en el temps o políticament correcte apuja els delictes contra la salut pública, tens molts números que la nova revisió del Codi Penal allò pugi la pena. El que passa realment amb el cas de la manada, on molta gent, moltes iniciatives i molt de govern van sol·licitar que per les agressions sexuals s'havien d'endurir les penes. Coses així, o coses de, per exemple, a família, com s'ha despenalitzat el fet de que al cap de setmana el familiar, ja sigui pare o mare, ha d'entregar el fill i no ho fa. Això s'ha despenalitzat. Va haver un moment que allò estava penalitzat. Jo sempre diré, el Codi Penal, bueno, l'ordre jurisdiccional penal més en concret, és l'ordre que més polititzat està i estarem atès a l'ordre social i a les impulsos del govern que vulgui modificar. Ens agradarà més, ens agradarà menys, estarem més d'acord, però nosaltres com a administració de justícia, a l'hora d'aplicar, i sobretot els jutges que són qui fan les resolucions, s'hauran d'estar el que digui el Codi Penal. I a partir d'aquí cadascú tindrà la seva visió més subjectiva, però nosaltres no hi podem fer-hi res. Nosaltres només podem fer el que és tramitar la nostra executòria ben executada, però no podem entrar ni en la base legal que ve del Codi Penal, ni la decisió del jutge, ni el greu que li sàpiga a la persona que li notifiqués la condemna. Clar, també a l'hora de treballar és molt important emocionalment i saber on està la nostra responsabilitat, què podem fer i què no hem d'assumir. En aquest aspecte, simplement és el mateix que volia fer. Continuem pels que no hem fet penal i, en general, hi ha molts tipus de teoria de classificació de la pena, ¿vale? Però el més important i d'acord amb la nostra feina en tindrem dos. Bueno, he fet dos, simplement. En funció de la seva naturalesa, que trobarem penes privatives de llibertat, més conegudes, que ens donarà això molta opció quan arribem al CIRAG, si ens dona temps, farem res. Us faré navegar, veure virtualment una mica pel CIRAG. Però bueno, penes privatives de llibertat. Presó, pena de localització permanent i responsabilitat subsidiària per impagament de multes. Recordeu allò de l'article 53 del Codi Penal, de dos dies d'impagament, es converteix en un dia de presó, bla, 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 bla. Això és res. Això és més va a l'esquema i quan ho treballes dia a dia és quan més ho assumeixes i te saps més la teoria. Penes privatives d'altres drets. Molt sovint, tornem-hi, el més habitual a les guàrdies, penes privatives que no tenen que veure amb la llibertat de tu com a persona individual, sinó que va en relació als teus drets. Per exemple, els treballs en benefici de la comunitat, les privatives de drets en relació a la víctima, com són les ordres de protecció. Clar, tu tens una llibertat, però alhora tens una ordre de protecció respecte de. Llavors, o sigui, tu perds el teu dret de deambular per tu on vulguis, perquè dependràs d'una altra cosa, o per exemple, la suspensió de drets de tinença d'armes, també es donen en cas de violència sobre la dona o cas de la víctima, o la més habitual, les alcoholèmies, la prohibició del dret de conduir durant X temps que estàs complint condemna. I després el permís de multa, que sol ser el més habitual i més planer, que és tants dies, tants euros, d'acord a la teva situació econòmica, tornem a allò de la, que dèiem de la pena proporcionada, atès al teu nivell de vida, al teu delicte i a les teves capacitats econòmiques, la pena de multa la tindràs, el temps no el podràs canviar, però sí modificarem la quantia de que trobareu gent que té 3 euros al dia de multa, que en té 4, que en té 6, més o menys, però sempre anirà en funció de la capacitat econòmica i el que aquí us deia abans, de la pena de ser proporcional, però no ineludible. És a dir, jo tinc un sou de, dir alguna cosa, 600 euros, no me demanis pagar 300 euros de multa al mes perquè, clar, jo no tinc capacitat econòmica real per assumir això. És a dir, una persona pot
no eludir el seu dret a complir la seva pena, però ha de ser proporcional al seu nivell adquisitiu. I en aquest sentit sí que és veritat que són els fiscals amb els advocats qui t'ha de... A tu com a funcionari, en el fons, és i el jutge amb qui finalment decideix, que et diuen a tu, bueno, doncs haurà de ser X. I després, en funció del caràcter pel qual s'imposen, simplement faig referència aquí del Codi Penal, que estableix les penes poden imposar de manera principal o accessòria. Res més fàcil que hi ha una pena principal, que en general sol ser, com que es fico les alcoholèmies, que és el més fàcil i el més habitual, i el que més us sonarà, que pues, quan t'han agafat conduint begut, et fiquen una pena de multa, o per exemple les baralles, més aviat les baralles encara bé, pel delicte de lesions o el delicte de danys perquè has trencat un vidre, perquè has donat mal a una persona, se t'aplica una pena principal de normalment multa del que sigui, o sigui una pena que serà la principal, però derivada de, ja siguin dels danys fets o les lesions causades, pues, te ven a la part d'allò d'has de complir una responsabilitat civil. O, per exemple, en el cas de quan hi ha penes privatives de presó, accessòriament sempre tens allò la coletilla, que serà la resolució que diu la inhabilitació especial de sufragi passiu, perquè, clar, tu no podràs exercir un càrrec públic si estàs a presó. Són aquelles coses que és, no és una pena principal, però deriva per lògica, una miqueta per cau pel pes de la pròpia pena principal, se'n deriven unes conseqüències que en el fons t'afecta com a dret, com a investigat. Plis, Sirajsos, també arribarem, Sara, no te preocupis, al Siraj arribarem. No sé quant de fons arribarem, però arribarem. I quan arribem, normalment la responsabilitat civil accessòria la solen fer, per exemple, t'ho diré, quan hi ha suspensions de presó, o sigui, per exemple, faig 4 mesos de multa de presó a un allò subsidiari, o sigui, jo et donaré la suspensió de la pena de presó sempre i quan la responsabilitat civil, jo crec que aquí entra com a accessòria, perquè jo t'obligo, o sigui, d'allò que tu fas obligatòriament, que és la presó, el pagament perquè tu tinguis aquesta suspensió ve donada perquè tu assumeixes la responsabilitat civil. Jo entenc, i tampoc t'ho garanteixo, però jo entenc que en aquest supòsit, quan tu tens un supòsit de presó amb una responsabilitat civil i jo te faig una suspensió a que compleixis aquesta responsabilitat civil, jo no tinc tan clar que sigui principal. Però també et dic, en aquesta cosa no soc professional ni soc purista, però jo l'entenc que arribaria aquí. Pots fer més gran la pàgina traient el menú del costat? El que tu puc fer és canviar aquí la proporció. Però llavors aquí... te va millor així? El màgic que te puc fer és aquí. No us preocupeu. Al final de la sessió, l'Andrea té el mateix PDF que us estic ensenyant, el té ella. O sigui, no cal que ho apunteu tot, no cal que feu res, perquè quan acabeu la sessió, això ho tindreu. I per quan feu les preguntes, us anirà molt bé. En recordeu-vos, sobretot, del que dic que és important, de la condemna, que la resolució ha de ser condemnatòria. No sé per què us ho dic, però jo sí que aquí, molt pesadeta. Estava bé abans. Vale, estava bé abans. A veure, us va millor així? Noemi Pujol, quan és accessori de suspensió, ho diu expressament. Correcte, he de tindre que... Ja arribarem a això, per això dic a vegades que segons 15 punts i preguntes ja arribarem a la part de suspensió de penes o fer matisos, perquè si filem cap aquí ens perdrem del fil. Vale? Millor com, sí, millor com abans. Doncs ho deixem així i dic, i de veritat no us preocupeu, el PDF a la vostra hora el tindreu. Òrgans encarregats de l'execució. Això automàticament... fer una lectura de 2 articles de la llei d'enjudiciament criminal, vale? 990 i 988. La regla general estableix que serà el jutge encarregat del judici
o de que coneix de la resolució qui executi el conegut caos en primera instància. Ep, que aquí tenim una mica de tot. Per què dic que tenim una mica de tot? Us he fet lo dels procediments del delicte lleus, que sí que és el jutjat d'instrucció qui fa el judici oral i qui serà l'encarregat de fer l'executòria d'aquest procediment. Que aquí tindrem dues coses diferents, atès si som nova oficina judicial o no. No sé quants de vosaltres heu sobreviscut a la implementació de la nova oficina judicial. Tot s'ha de dir que quan es sobreviu, dic sobreviu perquè és molt dura al principi, però al final jo crec que més o menys funciona. Tenim dos matisos. Us explicaré l'antic perquè simplement per saber a nivell històric si no ho heu vist o perquè potser és el vostre cas. En un jutjat d'instrucció tens tota la plantilla d'instrucció, vale, amb els teus auxilis, bueno, el teu jutjat clàssic de tota la vida. Tres tramitadors de penal, tres, bueno, en el meu cas, tres tramitadors de civil i dos auxilis que estan tots en el mateix jutjat. El jutge dicta la sentència del delicte lleu i serà el propi funcionari, que sol ser el tramitador i porta els delictes lleus, qui iniciï i porta a terme l'executòria d'aquesta sentència ferma i condemnatòria. Però què passa quan arribem a nova oficina judicial? Quan arribem a nova oficina judicial, recordem que l'executòria és un procediment que es fa d'ofici, que quan s'incoa l'executòria us fa amb un testimoni de la resolució que acorda aquesta condemna i aquesta és ferma, i ho fa el tramitador de la UPCD, és a dir, del jutjat de tota la vida. Perquè si us dic unitat processal, suport directe, pot ser farragós. Ho fem amb el jutjat i així ens entendrem. Però un cop hem donat un número i hem fet un testimoni d'aquesta resolució, com que hi ha un servei comú processal especial d'execució, aquesta executòria, un cop donada número, o sigui, és registrada i té testimoni, s'anirà a la unitat processal d'execució perquè es porti a terme allò que s'hagi de donar de complir. O sigui, si no s'ha requerit el penat, doncs se li farà el requeriment, si ha de fer un treball, o sigui, si donarà la liquidació de condemna, o sigui, se l'anirà, faran la cita, li faran el requeriment i ho faran tot en allà. Què passa quan, per exemple, nosaltres en instrucció, bueno, facin els procediments abreujats, les accions d'audiències provincials, en procediments abreujats i sumaris, passarà el mateix. Qui conegui del judici oral, ja sigui el jutjat penal o l'audiència provincial, serà l'encarregat d'executar aquelles sentències. Personalment no hi he treballat i aquí segurament hi hagi algú que encara tingui més idea que jo, en aquest sentit, a l'hora d'executar, ja sigui en un penal, que en una audiència. Jo sé que en els penals, normalment, la gent està més o menys distribuïda per persona que porta registre de sentències, per persona que porta executòries i per persones que porta assenyalaments. Doncs el que porta executòries, òbviament, és el que notifica la sentència, serà encarregat de passar-li amb la fermesa al company, i l'altre company serà l'encarregat de fer l'executòria. I aquí tampoc hi ha molts matisos perquè, clar, tampoc ara després faré com un mig ni esquema, que ja el veureu, que hi ha el tràmit d'una executòria que tampoc té massa feina, ¿vale? Perquè simplement és una pràctica de diligències, fer les corresponents anotacions en els registres on calguin i a partir d'aquí és anar intentar ficar-li fil i finalització a aquesta executòria i sempre que pugui ser amb una pena complerta. Jo he estat en el penal i en l'audiència i sempre hem estat per un equip d'executòries independentment de l'assenyalament. Veus, Noemí? Jo sé més o menys, sé que cadascú, cada penal juga a la seva manera i com millor troba, però ja havia entès una miqueta això. També jo crec que pot ser que en algun penal feu, si jo faig aquest judici i jo faig aquest registre de sentència, porti jo l'executòria. Tampoc és descabellat. En el fons, aquí és gust del lletrat de l'Administració de Justícia que us repartirà la feina com bonament vulgui pugui, perquè a vegades volen coses i a vegades es poden coses. Però, bueno, aquí ara vinc jo amb l'excepció que passa de les diligències urgents i el judici ràpid. O sigui, la regla general que ens diu
que qui coneixi del judici oral d'aquella, bueno, d'aquella causa serà l'encarregat de fer l'execució. Però en aquest món jurídic està ple d'excepcions. I aquí tenim una excepció que és molt habitual, que són els judicis ràpids o diligències urgents. Què passa? El diligències urgents i judicis ràpids és un tipus de judici. El de ràpid, després us faré les cometes perquè és molt divertit. Se suposa que això el que vol és un enjudiciament i una execució molt ràpida. I ja no dic l'execució per cosa nostra ni dels penals, però el matís és un tipus de procediment que s'incoa en un jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia, per qui no ho conegui, per determinats tipus de delictes, sobretot alcoholèmies, danys, lesions, que més falsedat documental es podia arribar a entrar, i jo n'he fet, és curiós, alguna salut pública petitona, però bueno, no entrem, la forma de les diligències, o sigui, la particularitat en aquest cas de les diligències urgents és nosaltres, des de la Guàrdia, fent totes les pràctiques de diligències que acordi el jutge, declaracions, forenses, peritatges, però alhora fem l'acte del 109-8 que recorreix l'ECRIM, que fem nosaltres el judici oral dintre del propi jutjat en funcions de guàrdia i, si pot ser, fins i tot el mateix dia, on s'intenta, perquè digui, no sempre s'aconsegueix, arribar a la conformitat o no conformitat d'aquest judici. Què passa quan no hi ha conformitat? Llavors nosaltres perdrem aquesta competència del judici i ho enviarem al penal perquè se faci el judici oral allà, però hi ha l'excepció de fer una conformitat que llavors és si el penat reconeix els fets, a més de tindre un benefici de la reducció d'un terç de la pena, en el jutjat en funcions de guàrdia i en el jutjat d'instrucció es dicta sentència de conformitat. Però aquesta sentència de conformitat no serà executada per nosaltres, sinó el que farem és tindrem aquesta causa finalitzada i quan tot hagi fet, tinguem aquesta sentència que es dicta i no deixa ser ferm perquè la pròpia acta ja es manifesta la voluntat de l'investigat d'anar a recórrer, per part del lletrat manifesta conformitat i per part del Ministeri Fiscal o si inclús hi ha acusació particular manifesta en conformitat, el jutge dictarà resolució per sentència de conformitat. Aquesta sentència, que ràpidament esdevé ferma i que ràpidament notifiquem el mateix dia si pot ser a l'investigat, no l'executarem nosaltres d'instrucció, sinó que ho enviarem a un jutjat penal, que en el nostre cas el que fa és ho fan per repartiment, a no ser que sigui vido, que el jutjat penal que assumeixi la vida és qui coneixerà d'aquella executòria. O sigui, tornem-hi, de tenir una regla general que qui fa el judici oral és qui executa, però hi ha les diligències urgents, que no és el cas perquè és el judici oral ho fem des de la instrucció, però l'executòria ho faran en un jutjat penal. I aquí ve el divertit que a mi m'agrada fer, perquè és quan no hi ha conformitat, ja us he explicat que es fa un judici a Girona, i si la idea te diu la llei que s'ha de fer aquest judici, que si, per exemple, mentre avui l'hauria d'assenyalar doncs, en un termini d'uns 15 dies, jo a dia d'avui, si jo faig unes urgents, estic assenyalant per més o menys març de 2023. Jo crec que aquí, quan arribi el moment de tornar a tocar el Codi Penal i l'ELECRIM, seria interessant de canviar-li només el nom. El procediment a mi m'assembla correcte, però el judici ràpid, de ràpid no té res. I res, aquest simplement és un apunt per fer més la gracieta que altra cosa. Judici ràpid i li he d'assenyalar sistema maig a gairebé un any vista, serà moltes coses, però ràpid no. Veus, mira, Barcelona ja en surt maig de 2023. Doncs pues el Vido crec que anava a setembre. Jo crec que nosaltres no hem jugat en el penal 6 de Vido de Girona. És més curiositat que ens va passar a nosaltres l'anterior guàrdia. Quan el meu jutjat estava anteriorment de guàrdia, era Setmana Santa, per tant teníem divendres festa, dissabte, diumenge, dilluns i casualment a Blanes és dimarts era festa, aquest no afecta tants, però teníem 4 dies que eren festius, per tant no hàbils,
I la companya de la jutge anterior me diu, escolta, si has de fer no conformitats, tens un problema, perquè l'agenda està bloquejada, perquè l'han de desbloquejar des dels jutjats penals. Imagineu-vos si està bloquejada i jo tinc 4 dies festius, què puc fer jo si l'agenda, que és un programa que ho fa automàticament, que et dona dia i hora, no puc ni tan sols tocar a un jutjat per dir, escolta, encara que no sé què vagi tu, sisplau, em pots donar una hora per jo citar per una no conformitat? Us imagineu? Això va passar. Però, per sort, no diré ni qui ni quin, però sí que és cert que abans d'aquesta Setmana Santa va haver un jutjat que va habilitar el 2023 perquè les poques no conformitats que van tindre moltes conformitats, però alguna no conformitat no hi va haver. Hi va haver algun jutjat que va fer bé els deures, un lletrat de l'Administració de Justícia, que va dir, op, venen molts dies de festa i la gent està bloquejada. Anem a donar dies perquè aquesta gent pugui sobreviure. Podem parlar dels aspectes pràctics de l'execució? Ara arribarem. He fet una miqueta de teoria que m'he embalat massa i ara fico ràpidament a aquesta part d'aquí i passem a la part més pràctica. Vale, Raquel? Anem a la tramitació ja pròpiament de l'execució, que el que més voleu jo sé en el fons, que és veure aplicatius. I ja ho tinc preparat perquè després veiem els aplicatius. Molt ràpid, ja us explico més o menys que el procediment inassistencial es fa per auto, que en aquest cas m'he ficat aquí, m'he colat i seré interlocutòria, d'incoació de l'executòria, vale, amb el registre, amb el requeriment del penal, que és molt important que sigui personal, vale, ja he fet incís i n'hi tornaré. Hem de fer l'aprovació i modificació de l'aplicació de les condemnes atès a la resolució que acorda, vale? És a dir, és fer el diligenciament o modificació de la condemna necessaris per impulsar aquest procés. Hem de tindre en compte la possible suspensió de la pena, que algun cop ja he vist que hi havia algun missatget per allà. Vale? A suspensió de la pena hi ha el 80 del Codi Penal i ja veureu que tot seguit d'aquí us deixo l'article completament allà. Li feu un vistàs sense probabilitat, però bueno, la base és lo més fàcil és... Los rápidos son todo menos rápidos, que sabia frase, pues és realitat. La suspensió de l'execució principalment és el compromís que té el penat de no tornar a delinquir en un termini de 2 anys i matificació que fos primera condemna i tal, però bueno, tal. Important a l'executòria és la notificació de les parts dels perjudicats i el Ministeri Fiscal. Tornem-hi a la pràctica de notificacions de les parts que hagin de conèixer aquesta incoació d'executòria, doncs és molt important. Vale? El mateix que per tindre fermesa cal tindre tothom notificat. El cas de la notificació de la incoació de l'executòria, hem de tindre en compte personades, perjudicats i Ministeri Fiscal. Vale? I aquí, com deia el 80 del Codi Penal, ja us he dit, tindre en compte simplement a l'hora de les suspensions de la pena, perquè a l'hora de fer algun tipus de registre, quan fem el registre, doncs has de ficar que hi ha aquesta pena, però has d'explicar després en l'estat que estigui, que és actiu o inactiu, o suspesa. Vale? Això és més teòric, us ho deixo a vosaltres, s'ho mireu i ja està. I aquí, aspectes pràctics. Com a patidora principal, jo he volgut aquí, com que jo treballo en una instrucció a nivell d'executòria, sabeu que molt sovint s'instan i hi ha requisitòries a l'execució. Vale? Jo trobo que és una cosa de cooperació i auxili judicial molt important, on tant l'òrgan que l'emet com que la tramita estigui ben fet, estiguin coordinats i faciliti la feina. I he volgut fer la part d'executòria abans d'anar directament al CIRAF, fer 4 pinzellades de quan s'expedeix una requisitòria, que es trobem ja sigui en instrucció normal de procediment, però també ens trobem a l'executòria quan no trobem per fer el requeriment personal o quan volem requerir una persona perquè pagui la típica multa
I llavors, com que no el trobem perquè l'investigat va anar tastant per haver desconegut, bueno, és aquell manament expedit per una autoritat judicial, que és per interlocutòria, que es fica per la crida, localització i posada a disposició d'una persona. No només a nivell d'organisme jurídic, sinó especialment en els cossos de seguretat, que el funcionari que estigui en instrucció, ara, quan arriba el bon temps i ara que no tenim pandèmia, ens sol passar que tu estàs tenint els teus atestats i tens una requisitòria pel motiu que sigui. En aquest cas, simplement vull fer la pinzellada en relació a les executòries. Tornem-hi, és una interlocutòria que es realitza quan una persona es troba en parada de desconegut. És important que abans de fer això es faci un esbrinament domiciliari per veure si aquesta persona, tot i tindre l'obligació d'estar localitzable quan es fa el requeriment de la pena, o inclús quan se li notifica la pena, nosaltres ho fem en el... Jo personalment ho faig a la... quan estic de guàrdia i faig requeriments, jo ho dic, l'obligació d'estar en contacte i parador conegut davant el tribunal que conegui del seu procediment o la seva execució, perquè d'acord, ja sigui el 487 o el 512, que vaig de cap, pugui ser ficat en busca i captura perquè no se'l troba. Simplement, veus, ja feia el mateix de l'esbrinament domiciliari, o sigui, abans de buscar una persona en busca i captura és molt important mirar que de veritat ha intentat trobar-ho. Siguem una miqueta coherents. Clar, si tu surt un domicili que te surt, jo què sé, a Franqueses del Vallès, que només tens això, i quan vas te diu soc la seva mare, però fa 5 anys que no sé res d'ell, o quan tu has altre per altres motius, perquè normalment una cosa és real, la gent que sol delinquir sol ser reincident. I llavors hi ha gent que es mou molt i hi ha gent que es mou menys. En el moment que es troba en parador desconegut, tu has intentat localitzar, has fet esbrinament amb GRP, que jo després també ho ficaré, faré pantallazo allò, en 4 pantallazos intentaré explicar com fer un requeriment des de Temis. Que per cert, jo tinc curiositat, jo vaig amb Temis, jo m'imagino que a l'audiència provincial serà diferent, però els penals també funcioneu amb Temis, veritat? Que ho deixo i ja m'ho respondreu. Veus, sí, penal Temis, vale, a veure si. La regulació és, bueno, veus, 512, vale? Les requisitòries, s'acorda per interlocutòria, motivada pel jutge, i és molt important fer constar que s'ha intentat localitzar el senyor. S'ha de notificar també, i el més important, que aquí és quan ja comencem a la part d'anar, que més voleu tots, que és la part del SIRAG, és inscriure en els corresponents registres generals i cossos de seguretat. Veus, violència, instrucció, Temis. Llavors és, anem, veus? Ja passem a Temis. No tinc una plataforma de proves. Insistirem des del FECFET, s'ho han intentat currar molt, a veure si aconseguíem, quan fas cursos de l'administració de justícia, que hi ha una plataforma de formació que et permet accedir, vale? No ho hem aconseguit, però bueno, com que veig que tots treballeu en Temis, més o menys, en els delictes lleus podem posar en requisit el penal que no trobem per requerir. Raquel, sí, es pot fer i es fa, ja sigui perquè si notificar fins i tot la pròpia sentència perquè no te prescrigui la pena. El que passa que torna més una cosa que s'ha de filar prim i t'ho ha de fer per interlocutòria, que normalment els jutjats ja tenen una miqueta per model, però no està de més que parlis amb el teu jutge o la teva jutgessa que t'ho diguin, però es pot fer, sí, i es fa. I és més, la gràcia que té quan fem requisitòries és mentre no trobem la persona en qüestió, s'arxiva provisionalment només efectes d'estadística. El que jo dic, que ja veurem després, que és un arxivament fictici. Tu, en el fons, allò ho tindràs en una prestatgeria, en una lleixa, i estaràs esperant a que te'l trobi. Però a nivell estadístic, mentre tu busquen els cossos de seguretat aquella persona, tu no tens aquell delicte lleu, aquella prèvia, o aquell PA, o aquella executòria oberta. És se t'arxiva fins que sigui trobat. Això sí, hem de tenir en compte la prescripció, perquè quan prescrigui allò, llavors sí que s'hauria d'arxivar definitivament.
Nosaltres, si no trobem l'encausat, notificar el procurador per notificació. Això també és cert, eh, Immaculada? Això jo sí que és veritat, que si tenim procurador, el fet que fa la representació, depèn què, també fent tiramilles, i el que passa que en els lleus no sol haver, a no ser que siguin d'aquests de defraudació elèctrica, no sols tenir procurador, nosaltres per defecte. Veus? En el lleu, en la majoria de casos, no hi ha procurador. També es pot fer judici absència i les notificacions. I tant, clar. Quan són les penes inferiors i fas sense ell, no te queda més remei que al final acabes fent requisitòria, i per això és important. El delito leve no ha procurador, depèn. En les defraudacions elèctriques sí que els tindràs. Però bueno, no finalment prim. Simplement, jo fico les requisitòries perquè a nivell d'executòria i com a persona que viu en funcions de guàrdia, caps de setmana, on no tens un jutjat penal on trucar, sí que vull fer aquell, sisplau, totes aquelles persones que esteu en penals i feu requisitòries, que sé la majoria, no diguem. Per tot hi ha excepcions, i l'excepcions és superminoria i excepcional, però sempre sol passar, que és quan s'ajunten el dia que més feina tens tu a la guàrdia, i potser te trobes que qui sigui, quan ha penjat la requisitòria, o no ha penjat tota la documentació, o falta algun document o alguna cosa, res. Però simplement, tornem a la part de requisitòries. Ho he fet com he pogut, ¿vale? Més o menys, com que la majoria heu treballat per Temis, és fàcil, és agafem un registre, ¿vale? Anem al procediment, veieu que les dates estan més o menys tallades, aniríem a tramitació, de tramitació tindríem al costat d'aquí la pestanya de requeriments, ¿vale? Li donaríem els requeriments, faríem una alta, i a la part d'investigació, bueno, això ara vindrà aquí, a la part d'investigació de sol·licitud, hi ha una part que ja fica busca, presentació, cerca, busca, crida i tal, i li he d'adjuntar la resolució. Vale. Després miraré, perquè crec que tinc accés a EJCAT i us ho intentaré compartir per pantalla, vale, perquè ho podeu veure millor. Però bueno, en Temis, si tots treballeu en Temis, no m'estaré jo gaire cosa. És molt important que qui fa la requisitòria pengi la documentació tant. La interlocutòria que acorda la requisitòria, que faci esment de la pràctica de diligències que es volen fer. Si, per exemple, hi ha algun tipus de requeriment o liquidació de condemna, s'adjunti, perquè jo les que me soc trobar, sobretot, si és requerir a la persona que pagui 40 euros, però potser no tinc el número de compte. Potser estem al cap de setmana i no diu el supòsit de i si paga o no paga. Manaments a presó fem molts, molt sovint, en plan, si no paga tants dies de presó i queda sota la vostra custòdia, o sigui, hi ha de tot. Hi ha el TIF, fins i tot tinc models d'interlocutòries de requisitòries que acorden hasta pròpiament la llibertat perquè no sigui el meu jutge qui deixi en llibertat si es dona compliment. Molt sovint que sol demanar, i jo per defecte sempre motivo a la gent que tot i que tu me demanis una requisitòria, ja que te tinga tu l'investigat per davant, el requereixo obligatòriament perquè em designi domicili, tot i que vosaltres no ho siguis, tot i que el penal que faci una executòria o qualsevol jutjat demanar un auxili, jo trobo interessant que el que està d'instrucció, ja que te tinc davant, t'obliga a donar-me pues, direcció postal, telèfon i correu electrònic. És cert que el correu electrònic, només a nivell de citació pels judicis lleus, és vàlid. Per la resta no serveix per res, però a mi algun cop m'ha funcionat de no te trobo en aquest domicili, el telèfon ja no es troba disponible, però si també un correu electrònic me contestes. Per això jo, és molt important de quan feu el requer, feu les altes, pengeu sobretot la documentació, i quan pengeu la documentació, a més de la interlocutòria, s'afegeixin dintre d'aquesta mateixa, que després ja ho farem, anirem amb el CIRAG. En el GRP, el Mossos, és important posar la data de caducitat de requisitòria. I el CIRAG és molt important, perquè si no queda allà penjada. I us juro que algun cop a mi m'ha arribat a passar de trobar-me una persona feta requisitòria un cap de setmana
que potser allò s'havia donat de baixa feia 3 dies. Però com que el funcionari... no, en aquest cas el funcionari ho havia ficat bé i qui no s'havia donat compte era els Mossos, perquè allò ficava cancel·lat. Però passen coses, tornem-hi, som persones. És important que quan fem una alta en els aplicatius, ja sigui GRPs o SIRAG, tindre molt en compte les dates i les dates, com bé dius, la data fins a la prescripció del delicte. És molt important per part dels cossos de seguretat que quan agafin algú tinguin cura, perquè, per exemple, jo amb la Vido m'he arribat a passar que jo tinc un GRP per notificar una ordre de protecció perquè es va fer amb un vis i no el van trobar. O sigui, vull notificar l'ordre, però me'l passen a mi com a trencament de condemna. I és un ostres. O sigui, clar, jo el tinc en cerca perquè no el trobo, els hi faig la notificació, els GRP diferents, cadascun. O sigui, no el mateix i dius que s'han confós. No, són GRPs diferents perquè els hi salti. I clar, òbviament, si no se li ha notificat aquella resolució perquè estava pendent, perquè no se'l trobava, que tu me'l passis a mi com a trencament de condemna, realment me serveix per fer la notificació i el requeriment d'una ordre de protecció, per exemple, però a nivell de trencament de condemna això no me quedarà perquè no fos requerit. Això són matisos que hem de tenir tots cura, que quan, jo sempre ho dic, quan hem de fer un GRP, hem de fer un SIRAG, hem de fer una anotació de sentència, hem de fer una anotació d'ordre de protecció, ho fem en aquell moment que tinguem pau o tranquil·litat i ho fem amb cura, perquè després les conseqüències que això pugui desenvolupar no té culpa ni l'investigat, ni els Mossos, ni ningú. Ni a vegades ni nosaltres mateixos, perquè tothom pot cometre errors. Simplement que, clar, també és cert que estem en una administració a la qual hem de tenir tots cura, ni més ni menys. Faríem l'alta, ho sol·licitaríem, penjaríeu l'ordre i aquí jo em dic, aquí, per la persona que està en el meu lloc, que jo això m'he arribat a passar, tornem-hi, arriba el cap de setmana, tenim una requisitòria d'una executòria per pagar, 40 euros, però no me dieu que ni compte pel que sigui, perquè m'ha sortallat, sabeu allò que me fiqueu? Tinc el vostre número de jutjat, tinc l'organisme, tinc tot, però no tinc procediment, o sigui, me falta alguna cosa, no la part del procediment, sinó hi ha una part que no m'ha donat el número de compte, jo què faig amb aquella persona? O si feu una requisitòria que acorda la cerca, crida i cerca, però a l'hora de la interlocutòria no diu el que s'acorda. Cert és que vosaltres no dicteu la interlocutòria per defecte. Hi ha models. Sí que és cert que tot molt sovint, i jo ho he fet interlocutòries que després m'assigna el jutge i que després es pengen. Hi ha coses que directament hi ha jutges que només fan les requisitòries, les fan personals i les fan elles. Però si no tenim cura i només fem una requisitòria i no diem què hem de fer, quan a nosaltres ens entra en un cap de setmana, entre setmana no hi ha cap problema. Sempre que nosaltres tenim problemes, truquem a un penal i sempre sou superresolutius, la veritat, no em puc queixar. Molt sovint és, escolta, que això o no ho veig bé o me falta qualsevol cosa, sou molt ràpids i jo no em puc queixar, sobretot en els de Girona, que és en el meu cas i és amb qui he treballat. Te faig la trucada mentre te preparo l'exhort i mentre jo t'estic aconseguint enviar l'exhort signat per la meva lletrada, ja m'està arribant el que jo necessito fer, però què passa si fem un cap de setmana? Molt sovint, i això sí que m'he trobat també més a nivell d'experiència, que l'anotació en el SIRAG està perfecta, però la documentació no s'acompanya o que dona error a l'hora de consultar. No sé si això ha arribat a passar, que veus l'icona, intento clicar l'icona, l'icona no us deixa obrir el document, pel que sigui, perquè no s'ha pujat bé. Errors informàtics, també passa. Què hem de fer aquí? Pues, una de les coletilles que jo me va aconsellar una companya i que va molt bé és a través del propi EJCAT, quan hem fet el requeriment de policial, quan t'entra l'atestat de requisitòria, ja t'ha vist el número de requeriment del jutjat. Si quan fem això i no tenim la documentació per anar més ràpid, si fem cercar totes les unitats i fiques l'ID del requeriment del teu requisitoriat i cerques,
trobaràs el GRP que va fer el funcionari en concret. I molt sovint allà sempre hi sol haver tota la documentació. Això va molt bé perquè, tornem-hi, el CIRAC és farragós, el CIRAC a vegades te dona errors perquè la documentació no s'ha pujat bé, a vegades, doncs, com tot, se te pot oblidar alguna cosa. Pot ser que la interlocutòria, pel que sigui, torno a dir, excepcionalitats. El que passa que quan passen les excepcions solen caure en dia festius d'on sigui. I llavors és com apaguem focs. I ja dic, aquesta meravella que us estic dient a mi m'ha solucionat molts problemes que en el CIRAC no puc consultar la requisitòria d'executòria de pagament i aquí he trobat allò. També és cert que molt sovint m'ha arribat a passar que he tingut una requisitòria de 40 euros però no em diu què fer quan aquesta persona no vol pagar. I vas trucar a la companya o me passa que arriba l'investigat, me la passen a disposició judicial i li pregunto, escolta, o sigui, estàs aquí perquè has de pagar 40 euros immediatament o si no vas a fer els dies a presó. I diu, però esto yo ya lo pagué. Si és un dia entre setmana, bonament, arribes, truques al jutjat penal i el company pues, ja dirà el que sigui, doncs sí, ja ha pagat i pel que sigui estava en tràmit, ha donat la casualitat que va fer l'ingrés el dia anterior o coses així. Tornem-hi, són coses de persones, les coses passen, van una persona, clar, i a la requisitòria per fer el pagament, resulta que casualment, com que havia cobrat uns dies més tard, ho va fer l'ingrés, o, per exemple, va fer un ingrés parcial, que en lloc de pagar 120 euros em va pagar 90. I són coses de, vale, molt bé, no és la meva causa, us truques al penal i te serveix una micona aquí idees sobre què fer. Sobretot requisitòries quan estàs en jutjat d'instrucció. Si et manca algun document, si no saps què fer, nosaltres el que fem és citar requerir domicili, requerir de telèfon, requerir de correu electrònic i que sigui molt important que el que fem és el citem i el requerim perquè el primer següent dia hàbil es fiqui en contacte amb el jutjat en qüestió. Per exemple, si jo demà mateix m'entra una requisitòria, ja sigui per una executòria, i l'executòria, per exemple, la fulla no es veu bé de la quantitat de requeriment o que vol designar domicili o qualsevol cosa, el que diré és pues el primer dia hàbil, és a dir, dilluns, ha d'anar vostè a les 9 del matí al jutjat. Què passa? Que no hi anirà, però jo ja intentaré requerir-li de domicili novament. Que després aquesta persona es localitza o no, ja sabeu el tipus d'investigats, com és més reincident, quin és més fàcil de trobar i quin és menys fàcil. Però a l'hora de buscar coses que no estan en el CIRAC, de debò, això a mi em va obrir un món, perquè amb aquest número, encercant totes les unitats, m'ha solucionat moltes guàrdies, però moltes. D'aquí, ui, tinc un error, però bueno, sobreviurem tots. Important del qui acorda la requisitòria, que la requisitòria sigui entenedora, que sigui clara, que digui tot allò que s'hagi de practicar. Fins i tot ja intento colar i les meves, quan alguna vegada penjo alguna, ja deixo en llibertat. És a dir, un cop evacuat l'auxili sol·licitat, deixis en llibertat l'investigat en qüestió per estalviar aquesta interlocutòria de llibertat del funcionari en qüestió. Tramitació de la requisitòria, doncs això, tenim cura de que tot allò es pengi adequadament, que es pugui veure, que es pugui verificar. Jo sempre dic, quan s'han de fer anotacions d'aquest tipus, fer-ho en aquell moment de calma, primera hora del matí, última, quan ja no tenim atenció al client. Jo també entenc que fent com es fem i, per exemple, en una funció de guàrdia, tu no t'aniràs a marxar sense deixar una ordre de protecció penjada. Tot i que hi ha 24 hores per penjar-les. I curiositat, a veure, que com que sé que hi ha gent també molta instrucció, i a mi em fa curiositat, les requisitòries, quan us entren a vosaltres, si les tramiteu per prèvies o per exhort. És una curiositat meva a nivell legal perquè, bueno, és fàcil. Exhorto, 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 prèvies, prèvies, prèvies. Mira, aquí jo, quan vaig arribar, us faig l'incís de sempre s'ha fet així, sempre s'ha fet en determinades, mira. Sempre se m'havia dit que es fan per prèvies els exhorts i jo,
com ja us he dit, jurídicament, em feia la pregunta del per què. Perquè si jo faig unes prèvies, la incoació de prèvies t'ha dit que hi ha un indici de criminalitat. O sigui, el primer que t'ha dit quan fas un auto d'entorn d'incoació d'unes prèvies és jo quan tinc una requisitoria, realment jo no tinc cap indici de criminalitat perquè hi ha, o sigui, hi ha una causa ja oberta. No té sentit fer unes prèvies jurídicament. Què passa? Que jo trobo més correcte a nivell jurídic fer, com molts companys dieu, fer un exhort, perquè no deixa de ser exacte, Esmeralda, és una cooperació judicial. És més, quan fem el registre de requisitòries, t'ho diu auxili judicial, és que ja t'ho diu la pròpia paraula. Però sí que és cert que per criteri del jutge vosaltres fem i nosaltres farem el que diguin els jutges, però jo penso que correctament no hi és en ningú lloc com s'han de tramitar les requisitòries i després cada maestrillo tiene su librillo. I és veritat que jo m'he trobat molt sovint que la majoria de jutges tiren per les prèvies. Veus, abans indeterminades, ara prèvies. Però prèvies, en el fons, teniu present que estàs fent dient que aquesta persona ha fet com un nou indici de criminalitat i no sé per què ja li estan jutjant per aquesta causa. Jo trobo més correcte la cooperació, i no deixa de ser una cooperació judicial. Sí que és cert que a nivell de cooperació judicial hi ha coses que a vegades queden una miqueta... que poden bellugar. Res, simplement era, això era una curiositat per veure, perquè jo quan a mi vaig trobar el primer jutge que em va dir exhort, dic, gràcies a Déu, que com que els jutges són els que manen al fons i no entraré a qüestionar jo mai un jutge per què no fem això, quan vaig trobar el primer jutge que em deia per exhort, vaig entendre la coherència per mi jurídicament de fer això. I abans de passar al CIRAC, simplement és l'executòria, passarem als tipus d'arxivament que tenim, que és el provisional que es deia que sobretot es passarà i serà fictici, que és quan el trobem farem una requisitòria que a fi d'estadístiques, tornem-hi, per no tenir aquella cosa que el tinc emperador desconegut, però jo estic fent les meves gestions per intentar localitzar-lo, no tindrà a l'hora de fer l'estadística, que és el patiment de tots els lletrats de l'administració de justícia, tindre una cosa oberta que no deixa d'estar en una prestatgeria del jutjat fins al moment que se'l trobi i llavors continuem fins a completar l'arxivament definitiu de l'executòria. Arxivament definitiu, ni més ni menys, que és quan la més fàcil, que és quan s'ha donat compliment per part del penat a totes les penes imposades, si té responsabilitat civil o si en el seu cas fins i tot ha arribat a prescrit. Però bueno, la prescripció ho faig a part perquè és, per mi no és l'arxiu definitiu, és l'arxiu frustrat. És a dir, el sistema no ha arribat i han deixat que prescrigui la pena. Important quan tenim un arxivament definitiu, això sí tindrà un incís, de que s'ha de tenir cura de la nota de condemna, s'actualitzi i s'anoti la data d'extinció de les diferents penes. Que això també depèn de vosaltres, depèn de nosaltres, és molt sovint el que són notes de condemna i segons quin tipus d'actualització ho fa el lletrat. Jo com a gestora algun cop ho he fet. Depèn en la jutjat on esteu, al nivell de col·lapse i en el nivell de funcionalitat, així us ho trobareu. Simplement és això, tindre-ho cura, que a l'hora de deixar la carpetilla a l'arxiu, vigilar que estigui tot ben filat i no quedi res. La prescripció de responsabilitat civil t'arribarà quan la prescripció de la pena. Si la pena prescriu, tu després no podràs. Sí que podries després intentar, per un procediment civil, intentar rascar alguna cosa, però normalment, quan t'arriben aquest tipus de coses, si la persona que és penada... La responsabilitat civil depèn que sigui i en la majoria de casos són coses que, a no ser que tinguis una suspensió de pena de presó que condicioni una responsabilitat civil o hagi entitats asseguradores darrere, a vegades costa. Jo trobo que és algo que queda una mica allà. Per cert, no, la responsabilitat civil no prescriu mai. Però el que passa és que si a tu se te prescriu la pena, tu l'executòria la tancaràs, però tu després la responsabilitat civil podràs intentar per la via civil. Però el que passa és que l'arribaràs a trobar, no ho sé.
I després tenim l'arxivació per prescripció de la pena, que això ja m'arremeto directament al 439 de la LECRIM, que te diu la prescripció atès al tipus d'any. Jo deixava un embargo a la EAT. Bueno, això és una bona opció. Això està molt bé, Cristina. Això se't veus? A mi m'agrada fer, quan faig docències, jo sempre ho dic, jo faig una docència, però a mi m'agrada perquè sempre aprendré alguna cosa nou, perquè ja us ho he dit abans, jo a la casa hi haurà gent que em portareu 10, 20 i 30 anys i sobre portant execució i executòries. Per tant, és probable que en coses m'adoneu més llum a la foscor vosaltres a mi que jo a vosaltres, eh? Veus? Però aquests embargaments que ara vam donar resultat. Per això et deia, prescripció de la responsabilitat civil no existeix. Tinc malament l'article? Pot ser, doncs jo el revisaré, perquè vaig anar a fer el correcuita. I en tot cas, si sí, abans de passar-ho, revisaré el que va dir-vos. Hello, Cristina. Fa molt de temps que no ens veiem. Desitjo que tot vagi molt bé. Bueno, i simplement, a nivell de prescripció, és, per mi és l'arxivament frustrat, que és per al transcurs del temps. No podrem contar-la, allò s'arxivarà i aquella persona que va cometre un delicte es veurà amb una impunitat perquè allò, aquella condemna, pel transcurs del temps que sigui, pues no s'ha donat a compte. Després aquí entro en la part de la... Si voleu fer alguna pregunta del model o alguna història, però el que sí que jo tenia preparat, i us ho trobaré, que... primer tenim aquest, vale? Que és la part del CIRAG. Vale? En el CIRAG, bueno, entrem en fàcil. A tots a la justícia sabeu entrar a la part de l'ATRI, que tindrem la part d'enllaços d'interès, i en els enllaços d'interès... Ah, perdona, és que matèria, no te preocupis, això ja tornem-hi. Aquest seminari és molt senzill, molt planer i he fet una visió molt ràpida i intentaré anar ara a parts més pràctiques de l'executòria, que simplement és tindre en compte, fer cura el que és notificació de la resolució de la sentència condemnatòria amb el requeriment propi al condemnat, que la incoació d'aquesta executòria del mateix es faci a totes les parts. La pràctica de diligències per temps és impossible que en 2 hores i pico us doni inici, tramitació i coses tan concretes. I ara simplement faré 4 tips a nivell d'estadística i a nivell de tot de l'aplicatiu del CIRAG i una miqueta del punt neutre, vale? Per a l'hora d'intentar bueno, els aplicatius, que a vegades és el que dona més problemes. A través del punt neutre judicial és on molt sabreu que quan entres te permet fer l'averiguació integral i consulta de moltíssimes coses, entre elles és el domicili de l'investigat. Vale? Que si no m'equivoco, tinc per aquí. Sí, ho tinc per aquí. Xopa. És fàcil, quan fem l'entrada del punt neutre, veieu que hi ha moltes coses tapades per protecció de dades, tornem-hi, no tinc aplicatiu com a tal, el que tinc és pantallazos que puguin ser d'indicis per arribar-hi. Jo en demargaments tributaris sí que hem pogut aconseguir cobrar responsabilitat civil que semblaven impossibles d'aconseguir res. Bueno, són opcions, o sigui, el que passa que, clar, la responsabilitat civil és complicada. És complicada perquè normalment la gent que sap que té coses pendents ja procura que en els números de comptes o tot el que sigui i sí, és com comprar la loteria, has de tenir sort i tant. Tornem a l'aplicatiu del punt neutre, anem a la localització integral, la consulta integral, per fer, segurament que tots això ja ho teniu més que fets, però per si de cas. Ai, ara no es comparteix. Sí que es veu o no es veu? No es veu? Vale. Doncs fem una cosa. Torno. I ara ho veieu. Txan-txan. Sí. Vale. Veus? Ja està solucionat. Calma. No entrem en crisis.
Vale. Important, jo crec que gairebé tots de vosaltres en algun moment heu fet alguna consulta integral, ja sigui a civil o penal. Entenc que també més o menys el punt neutre judicial dona moltíssimes possibilitats, fins i tot a vegades, a mi a nivell d'instrucció m'ha arribat a passar que abans de no localitzar algú i ficar-lo a buscatura he fet la consulta si el tenim intern en algun centre penitenciari i algun cop m'he trobat que estava en un centre penitenciari i per això no el trobava. Curiositats. Tornem-hi, abans de fer qualsevol requisitòria o per fer el requeriment o per trobar qui sigui, a través del punt neutre judicial, teniu l'averiguació integral domiciliària, que us agafa totes els, bueno, les bases de dades on aquesta persona estigui en busca i captor, bueno, en busca, no, que tingui registrats, aquest és el mateix, és aquest. A veure, espera que us ho comparteixo, que ara és aquest, no és aquest. Us permet, bueno, mentre us ho explico i obro, us permet trobar el... Veieu ara com si hagués donat a buscar la consulta domiciliària? Us ha canviat la pantalla o veieu la mateixa de l'inici? Bueno, només de Catalunya i de la resta d'Espanya. Ja, però després hi ha una altra via. Sí, ha canviat. Vale, perfecte. Fàcil. Quan arribem en el moment i fem la consulta, tindrem que donar número procediment. Haurem de tenir forçosament NIF i CIE. Això és un... Clar, també té les seves limitacions al punt neutre judicial. Si no tenim ni finia i tenim passaport, tenim altres coses. Si entrais en el INE, domicilio... Mira, veus, sempre sabré algú nou. Diu, la Montse ens explica, diu, si entrais en el INE, domicilio padronal, podreis averiguar el DNI o el NIE solo con el nombre y apellidos, si los mismos son comunes tipo Juan López Pérez. Veus, aquest detall jo no el tenia. Jo el que sí que sé fer és, a través d'internet, quan us donen un DNI, un NIE, però us falta la lletra del final. Hi ha un aplicatiu, perquè en el fons no deixa ser un programa de càlcul matemàtic, que si tu li dones a buscar, et diu la lletra que és. I llavors és perquè aquí necessites el número, bueno, és NIF. Necessites la lletra final. Si no tens la NIF, és complicat. Marquem tots. I quan li dones a marcar tots, li dones a acceptar, te fa la recerca automàticament, i te va fent xecs positius i negatius, veu ràpid, xec verd és que troba alguna cosa, xec vermell és que no està trobant res, i te permet crear-te un PDF, que és allò que tu te descarregues i a partir d'aquí tu verifiques. El punt que dona la Montse el trobo molt interessant. Clar, trobo que el punt neutre té això, la limitació de que vosaltres no sé, però jo tinc molta gent d'origen de fora i no sempre tenen NIE. Per tant, a l'hora de trobar gent és complicat, però no impossible, perquè jo llavors, mitjançant provi del jutge, més enllà d'haver fet l'averiguació patrimonial, el que faig és un GRP que intento provar que sigui ja sigui nacional o a Catalunya, d'esbrinament de domicili d'un investigat o esbrinament i citació, que hi ha l'opció i a vegades doncs, m'ha sortit bé, perquè pel que sigui jo pensava que aquesta persona estaria, jo que sé, a província de Girona i me'l trobo que o està a Barcelona o fins i tot aquell GRP queda obert perquè queda sense resolució, però amb el temps m'arriba un ofici on me diuen que aquest senyor, jo que sé, està a Lugo, per dir alguna cosa. I llavors, a través d'aquí, doncs, bueno, ja, doncs, faig allò, hem de ser també cercadors. I entre les moltes habilitats que hem de tindre els funcionaris d'administració de justícia, que és tenir empatia, saber atendre atenció al client i tal, hem de ser bons recercadors i sobretot els que treballen amb instrucció i requisitòries. Quan no trobes algú, t'has d'agafar allò que t'adoni un indici per poder trobar-lo, per tu poder fer el teu tràmit. Pone atender que si no se encuentra ni la persona de TND. Sí, també sí. Diu, semblen detectius, és tal qual. O algun cop jo també he intentat a veure oficina amb la Policia Nacional, tinc aquestes dades d'aquest senyor, tinc aquest passaport, tinc aquest naixement, a veure que me podeu esbrinar. I algun cop, el famós correu electrònic, i ara tinc un perjudicat provent meu que vull fer un oferiment d'accions d'una casa meua, d'antiga,
Li vaig fer un correu electrònic i dic, no el trobo per al lloc. He fet aquí totes les meus esbrinaments més com pugui. I veig que en l'atestat ja un correu. Veig que parla anglès, doncs des del correu corporatiu, li vaig fer un correu i m'ha contestat el correu. I li vaig fer un correu i aquí estic, el pobre senyor el tinc a Bèlgica, però a vegades els correus electrònics funcionen. Ja sé que hi ha molta gent i el caràcter general o les preses o el que sigui, a l'hora de requerir dades, ens deixem enrere el correu electrònic. Jo crec que és molt... Ja sé que hi ha gent que no el mira sempre, sé que la normativa te diu que un cop enviat té 3 dies de duració i si no es dona per notificat, no val com a notificació, però sí que te pot ajudar a la localització. O sigui, a nivell jurídic i validesa és la que té, però a nivell de pràctica, per tu intentar localitzar el que sigui, doncs pot anar bé. Sí, I am Sherlock, i tant, Locke. És completament... simplement és, si no teniu en el punt neutral judicial esbrinament de domicili, proveu en GRP, no us ho troba, proveu en ofici nacional i no se'l troba, al final el que caurà és la requisitòria, que us he dit que és molt important a tindre en compte, i que haurem d'anar una miqueta a veure com ho podem fer per poder arribar a... Nosaltres hem descobert que fer un SMS al telèfon a través del punt també funciona i compareix. Cert, cert, i això és, espera que us deixo de compartir, torno a l'anterior. Cert és que, aquí tinc el punt neutre, el punt neutre és molt maco, perquè té moltíssimes coses i que si saps buscar... acabes trobant. Jo fins i tot m'he arribat a trobar investigats que pobrets meus estaven difunts. A l'hora de justificar i de fer l'esbrinament, hi ha un punt que quan fas la consulta integral te fica fins i tot també si està afinat el pobre senyor. Llavors és, bueno, són opcions. I aquí ara és on jo ja me vaig a la part del CIRAG, que si me deixeu treure un moment aquest, doncs miraré intentar ficar l'altre. Que allà el tinc, aquí tinc un... Bueno, primer aniré al bàsic. Espera, d'aquí anirem aquí. No us espanteu. Vale. M'he equivocat un momentet. Vale, anem al CIRAG. La complicació que té el CIRAG i les seves històries. Primer, curiositats de nova oficina judicial i no judicial. Jo, nosaltres, al treballar amb més d'un jutjat, jo, per exemple, per defecte, me surt un jutjat 5, vale? No farem recerques de ningú i les meves dades pues, ja les teniu a dalt i després a sota en el PDF, o sigui, no us estic donant massa informació de caràcter més allà meves pròpies. A l'hora del context, a mi me surten 2 jutjats per defecte i això jo no ho puc canviar. Vale? Sí, ho puc canviar. Jo he de tindre en compte, quan vagi a tramitar, en quin jutjat ho estic fent. Això, la gent que treballa en nova oficina judicial i fan la funció aquesta de doble... Espera. Aquí. Fan la funció aquesta de doble jutjat, us passarà sovint. Que heu d'estar present en quin jutjat esteu treballant. Quina eina fa servir per veure si estan fora de Catalunya? Jo ho faig amb el GRP primer prou o el de l'esbrinament domiciliari i me'l tira al nacional, amb el tira general, o sigui, pots ficar Catalunya o nacional. Jo provo primer nacional i després... Primer provo Catalunya i després provo nacional. Que a vegades ells, entre els Mossos, t'ajuden a localitzar-lo. Si no, jo provo sol tirar a la nacional a fer ofici. Que a vegades... Bueno, tornem-hi. Veus també el de si estan consultes internes. És... Som uns detectius. Hem d'anar aquí buscant a veure com el podem trobar i ens agarra un telèfon... en el servei d'actes de comunicació, per exemple, sé que tenen ells una base de dades d'investigats amb domicilis actualitzats,
Bueno, intentem fer les consultes mitjanament com podem per arribar a trobar-lo, perquè tornem-hi, és... Yo no tengo esa pestaña, mejor porque solo estoy en un jugado. Clar, això pot ser, això te pot arribar a passar. Bueno, a l'hora de fer lo de les mesures, res, és, no puc entrar gaire, perquè clar, és la plataforma real i no és fictícia. Pues mira, jo tinc equip aquesta perquè és la casualitat que jo puc treballar per més d'un jutjat i, vulguis o no, pues, coses de la vida. Així és per Catalunya, però Catalunya és punt neutre, sí. No, no, en general ja tireu, és punt neutre i a partir del punt neutre com a molt Mossos i si voleu estirar o en Policia Nacional. Però us dic de debò, un missatge, perquè ho heu deixat pel xat, un missatge de text en el mòbil que tingueu. Trucar a telèfon a vegades depèn què, doncs no funciona. O el correu electrònic, a mi la gent a dia d'avui me respon molt més pel correu electrònic que no a vegades per telèfon. Els telèfons són estar o fora de cobertura, o si a la que expliques que et truques al jutjat et pengen i et tornen a passar amb qui sigui. No és fàcil de localitzar. I sobretot hi ha molta gent que es mou molt. I llavors a l'hora de buscar, pues, avui està aquí, demà està allà, i bueno, què us he d'explicar jo? I després veus el que anava aquí, el dels registres, ja sigui a fer les anotacions. Ai, m'acarrega, no m'acarrega, espera un momentet. No, no, m'acarrega. No, no, s'ha quedat punxat. Bé, si tens de tornar a punxar, li tornem a donar. Això tampoc passa. No passa res. Bé, bueno, també sol passar, vosaltres no sé si us passa, que nosaltres... no sé si jo el d'estar hablant és que estem una miqueta entre Girona i Barcelona, són puntetes, que cap a aquesta hora hi ha un moment que la internet, veus? No, no ho podem consultar, no perquè jo no vulgui exactament, sinó perquè no tinc internet, perquè la internet es punxa. Això a vosaltres us passa habitualment? A nosaltres de tant en tant. I a vegades és sovint. I últimament, jo no tant, però les meves companyes de JTCAT, no funciona, veus? I ara és una qüestió d'internet, eh? Pel que sigui. Veus, estic a Arenja també, a Sevilla, Penal, sí, molt sovint. Doncs mira, ara tenim una caiguda de servidor que si em feia dos moments, a més o menys, estava a Tarragona, no? Doncs haurem de treballar ja, Cristina, tots a Tarragona. Perquè si vols treballar i vols accedir i no tens internet, doncs ja diràs. A la ciutat... Home, Josefa, si estàs a la Ciutat de la Justícia, és difícil que et passi això. Anem a mirar una cosa, que no sigui cosa puntual del Sirajo, simplement és perquè... Ui, mira, mira, me sembla que el punt neutre que me funciona. Pot ser que sigui algo puntual. Bueno, el que sembla que pot ser fallat és el Sirajo, perquè la resta, més o menys... Mira, ara torna a funcionar. Ha tingut una caiguda petita i sembla que torno... He reviscut. He reviscut. Ja està. Res. A mi per consultes... Això també és veritat. Mira, José, farà que feu aquest incís. Normalment en Explorer funciona, però és veritat que a vegades hi ha programes que amb el navegador per defecte que fem servir, que és l'Explorer, no funciona, i llavors vosaltres penseu que teniu en el propi ordinador teniu tres navegadors. Bueno, en veritat, quatre. L'Explorer, el Chrome, el Google Chrome, el Firefox i l'Edge. Jo, per exemple, ara m'he trobat que, per exemple, quan vull treure llistes de professionals del Col·legi d'Advocats de Girona, només me funciona amb un navegador. Ara no em digueu qual perquè crec que és l'Edge, però no ho sabria garantir. Amb la resta no me funciona. Veus, amb el Chrome, jo normalment per coses aquestes intento tirar per base l'Explorer. Si l'Explorer no funciona, me passo al Firefox. Si no passa al Firefox, tiro al Chrome i en l'última instància faig servir l'Edge. L'Edge, vosaltres no ho sé, però a mi me funciona superlent. Sí, actualment hi ha una incidència, sí, i és més, si sou dels que entreu sovint,
quan entreu teniu allà una finestreta que diu hi ha incidències, o hi haurà talls, o hi haurà actualitzacions. Això passa. Sí, per l'ICAT és Lecce, veus? Anava aquí jo... Llavors, amb Lecce mai. Això va com va i bueno, és qüestions que a vegades és programa, a vegades és funcionalitat, a vegades són coses de manteniment i a vegades que jo crec que simplement els propis aplicatius estem tots allà mateix, anant al mateix lloc i llavors se col·lapsa. Bueno, tornem-hi cap al CIRAC a veure què ens deixen a Vagona Micona. Ah, per consultar les comptes, quan no funciona, intentem canviar de nau i a vegades funciona. Veus? És qüestió a vegades de pujades o baixades. Com us ho explicaria? L'internet, per aquells que no sigueu un aspecte, jo tampoc, el que passa que el meu home, el meu germà, són informàtics i el que sol passar en cas de l'herrero, cucharà de palo, però hi ha coses que aprens. I clar, nosaltres som moltes persones que treballem alhora a l'administració de justícia. I a l'hora de contractar servidors, a l'hora de tenir programes i a l'hora de tenir potència, és com si vols fer arrossegar 500 quilos amb dues persones o quan tu vols entrar en una aplicació, imagineu que tens una porta normal, com la que tingueu més a prop, i en lloc de voler passar dues persones, volen passar 200. Allò es col·lapsa. Aquest és lògic. És la forma més fictícia i més real a l'hora d'imaginar com funciona l'internet. És les aplicacions a vegades van perquè tenen baixades d'internet, però clar, imagineu, Temis ha de suportar que tots els treballadors d'administració de justícia, amb tots els servidors que tingui la Generalitat i tot el suport que tingui informàtic, tothom alhora pugui treballar. Si pel que sigui hi ha algun servidor que cau o alguna història, clar, llavors és la resta, o sigui, és com quan nosaltres al jutjat falta gent. Si en un jutjat on hi ha 10 persones, un dia falta una, no passa res. Si falten dos, no passa res. I si falten tres o quatre, doncs més o menys és el fet de la capacitat que pot agafar l'equip informàtic que tenim actualment. Sí que és cert, i personalment a nivell de feina laboral, és molt desquiciant perquè no li trobo una altra feina aquell dia que el teu Temis o que el teu EJCAT te fa l'oracle, se't tanca. Sobretot a EJCAT me'n recordo moltíssim quan estava civil, que feia allò una superinterlocutòria, t'ho havies currat tot i tal, i arribava, es penjava i no es guardava res. I tu potser havies estat treballant tres quarts d'hora en una diligència que al principi falla i se'n va no res. És... Però bueno, que ens anem. Ja us he dit, jo a mi m'agafo amb el fil i me perdo. Tornem al CIRAC, que ara me deixa navegar. Coses importants del CIRAC en executòries... i requisitòries. Bueno, fàcil. Uf, torno a fallar. Xan-xan. Avui hi ha una incidència, ja pot ser que hi hagi una incidència. Vale, fàcil. Cosetes. Consultes de penats. Fàcil, quan tinguin el jutjat feu les consultes, doneu a persona, li ficareu màxim de dates possibles, vale? Sense por, o sigui, fiqueu sobretot DNI, nom, cognoms i data de naixement i us permetrà fer la consulta. Vale? Això no té gaire cosa més. Anotacions, veieu que tenim la part de registres de sentències, que això depèn del jutjat on estigueu, ho fareu vosaltres, ho farà el lletrat de l'Administració de Justícia, vale? On haurem d'emplenar unes dades generals i coses que haurem d'anar emplenant, que és molt important, no es veu, vale, no es veu, llep, no us espanteu, no us espanteu, que ho fem. Que el que fa és, com que obre nova pestanya, es queda, és com un marc i un quadre, vale? Si jo tinc un quadre i fico una imatge davant, fins que no t'adoni habilitar aquesta imatge, només estàs veient aquesta, vale? Busco la pantalla i us ensenyo. Funciona? Ara m'imagino que sí. Veus? Ja està bé que m'aviseu, perquè clar, jo obro i a vegades m'obre pestanya secundària, no em dono compte, i com que és un aplicatiu real que no és fictici, doncs he d'anar jugant com si fos un marc i un quadre. ¿Vale? Vosaltres m'aviseu, jo estic pendent del xat i us ho vaig movent. ¿Vale? Aquí estaríem en el que seria un registre o actualització d'una sentència.
Que és el que diem que és la base per iniciar una requisitòria, és fer els corresponents registres, el més important és el del CIRAG, i sobretot quan tinguem una sentència, registrar-la i quan estigui tota, o sigui, quan sigui ferma, indicar la fermesa i la data. Vale? Això sí que no puc desplegar més perquè no faré un registre d'una cosa fictícia, simplement que us demanarà el tipus de procediment del qual voleu registrar, li donaré una data, donaré un número, donaré el NIF, que ja sabeu que el NIF és únic pel procediment, li donareu a buscar i a partir d'aquí us demanarà la data tant del procediment com de la, del penat, si hi ha una víctima de la víctima i si hi ha els, les penes, el tipus de penes que venien a el que us deia abans. Si és una mesura que ve derivada d'una principal, una accessòria, de, sobretot en funció de característica, si és mesura de privativa de llibertat, si és mesura privativa de drets o si ve d'altres coses com pot ser la multa. ¿Vale? És tot un desplegable que s'ha d'anar amb molt de cuidado, ¿vale? I heu d'emplenar tot. Hi ha un parell de pestanyetes que fins que no tens allò que és tramitació normal, la condició del, del penat, si és reincident, si és agravant, si és autor, si és coautor, si és còmplice, o sigui, t'ho demana absolutament tot de l'investigat, del perjudicat més o menys tres quarts del mateix, i a nivell de penes, si tens en compte aquest tipus d'estrès de penes, doncs tu podràs anar emplenant com és la pena a afegir i quan ho tinguis tot afegit, ho tinguis tot ben complimentat, li podrem donar enviar al lletrat, que sí que és el que haurà en el fons de signar i registrar aquella sentència. I un cop tinguem aquestes, sobretot a la part de requeriments, el que deia que, per exemple, nosaltres ens trobem molt sovint a les diligències urgents, que és, clar, si jo en el dia d'avui he notificat una sentència, aquella sentència ha esdevingut ferma, jo ja fico data de requeriment i, per exemple, el senyor que en el seu dia li van treure el permís de conduir i ja està complint pena, encara que jo després ho enviï al penal i en el seu dia al penal faci la seva executòria i estiri el que estimi convenient fins a fer la coa, bueno, fins que el penal compleixi la seva pena. Cosetes més d'aquí. Això seria en quant al registre de sentències. Després tindríem la part de requisitòries, que és, seria fer un nou registre. Quina és la manera correcta de registrar una executòria? Jo entenc que l'executòria, la correcta, és quan ja tens feta la... el registre de sentència i està complint, és ficar que en aquella part del requeriment allò està actiu. ¿Vale? Després tenim de el que deia de quan nosaltres fem una requisitòria, el que farem és una nova anotació. I entre les diferents anotacions que pugui fer, ens torna a derivar més o menys de tres quarts de lo mateix similar, ens demanarà totes les dades, hi ha una que et deixarà fer el que és la, a fer la requisitòria. I t'ho diu, eh? Hi ha una part que diu requisitòria, és més en l'inici fins i tot del tot, perquè no és un registre de sentència, seria fer una requisitòria, és a dir, fer una nova anotació. Te fa buscar un investigat relacionat amb un procediment, si hi ha un perjudicat, si hi hagi el perjudicat, trobar-li, i la mesura, en aquest cas, que sol ser la cerca, crida i trobada, cerca d'atenció i presentació, o inclús si fos en el registre, per exemple, del... Bueno, sí, en el requisitori passa que en les executòries no passa, que és el de les apotacta. ¿Vale? Com feu el registre, ho heu de tenir tot i estem més allà. Ara jo torno a la requisitòria quan la rep el jutjat d'instrucció. Quan la rep el jutjat d'instrucció perquè ve d'una executòria penal, alhora nosaltres hem de recuperar i aquí el que farem és el que us deia de com registrar-ho abans les requisitòries, ja sigui per executòria o no, que en el nostre nou NIC del nostre registre, fixeu-vos com tots heu dit, un exhort, que és l'auxili judicial nacional, diligències prèvies i diligències indeterminades. El propi programa ja t'ho deixa, ¿vale? Però personalment són aquelles coses que el procediment de diligències indeterminades no existeix legalment,
allò és un calaix de sastre que fem servir habitualment i que per qüestions de que no estan previstes sol passar, és un calaix de sastre i, per tant, sempre funciona. Diligències prèvies. Jo entenc que processalment no és del tot incorrecte, perquè sí que és cert que hi ha un indici de criminalitat, que per això precisament està aquesta busca i captura, perquè hi ha una persona que en principi ha fet un delicte. I fins i tot si us tiressis com molt, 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 molt prim, podrien arribar a tenir alguna cosa d'obstrucció a la justícia, però trobo jo que no, típicament no entraria. I jo trobo que és més correcte fer l'auxili judicial, que no és ser un exhort. ¿Vale? Que aquí és quan nosaltres, com a rebedors d'aquesta requisitòria, registraríem, buscaríem l'original en base amb les dades que tenim facilitades per al jutjat que ens exhorta i abans d'enviar-la, perquè l'hem d'enviar, ens hem de descarregar, hi ha una pestanyeta, veus allà tu a la pantalla, no ho puc fer perquè el programa... M'han deixat una plataforma que jo no sé fer anar i llavors prefereixo fer-ho així i en una altra ocasió, si torno a fer formació, treballar aquella plataforma fictícia i us ensenyo que quan vosaltres feu el registre us sortirà la documentació original, la clicareu i la podeu descarregar. Ojo que si envieu i aneu a descarregar la documentació, ja no la podreu recuperar. Un cop enviada, sí, quan vosaltres com a qui rep la requisitòria fa totes les dades, l'envia abans de recuperar aquella documentació, després ja no la podrà tornar a recuperar. Per això està, que ara us traureu un momentet, deixo de compartir això i me torno. No us preocupeu, està controlat. Me torno a aquesta pestanya, que si heu fet allò prisa, corre cuita en una guàrdia, ho cerca i te queda sense la documentació, en lloc d'estar trucant al jutjat penal o és festiu i no el pots trobar, potser te la pots trobar a descarregar des d'aquí. Jo trobo, per això us dic que hi ha coses que hem de tenir en compte, que a l'hora d'enviar hem de tenir cura, perquè si no després ens surten aquestes coses i després no ho podem fer. I ja, torno a compartir el que estic dient abans, un cop aquí l'enviem, i quan nosaltres tinguem tot fet per el que sigui, la retornarem. Més o menys l'aplicació del CIRAG té les coses, després podíem entrar en altres coses, per exemple, si en una sentència d'algú lleu hi ha ordre de protecció, que jo m'he arribat a trobar que en una de les sentències d'un lleu hi ha un ordre de protecció, s'hauria d'incloure en el CIRAG i prèviament s'ha de tenir en compte perquè en cas que hi hagi un ordre de protecció sabeu que s'ha de requerir personalment a totes les parts, especialment a l'investigat, per evitar que corrin un nou delicte de trencament de condemna i bueno, si hi ha alguna mesura suspesa que es pugui veure afectada. I més o menys, mira, dos quarts en punt, més o menys, jo per la meva part, és la docència que volia fer, més o menys he arribat al que volia tocar una mica a tot. La requisitòria aquí la dona de baixa, l'exhortant o l'exhortat? Personalment, jo sempre que puc, com exhortat, sempre, jo quan parlo de mi penseu que soc d'una instrucció. Per tant, quan jo la rebo, si puc, jo mateixa la dono de baixa. Què pot passar? Que jo tingui un dia d'instrucció de guàrdia i se'm passi, no me'n recordi, el que sigui. Qui realment té la funció, jo no tinc pas tan clar. I si m'hagués de mullar, m'amullaria per l'exhortant. Perquè en el fons és qui la posa. I llavors ha de mirar que la rebi, o sigui, per part de qui la fa, que la torni. I llavors no està de més que sempre es verifiqui. Tornem-hi. Tots som una, en el fons tots som un vaixell, ¿vale? Que naveguem en el mateix vaixell, en la mateixa mar. I sí que és cert que pots trobar altres vaixells, però lo important, i per això dic molt la important, ni cal que aquí m'he equivocat, que ja us ho corregiré en un momentet, la importància de la cooperació judicial i intentar entre tots, si jo ja estic
registrant la requisitòria, no costa res donar-la de baixa. Obligatorietat de qui ho ha de fer, jo crec que no hi ha lloc on ho digui. I potser existeix algun protocol que jo desconec o alguna instrucció que digui qui ho ha de donar. Però jo crec que són aquelles coses que entren al companyerisme de... Són aquelles coses de, per exemple, jo que estic en un jutjat de vídeo, els dijous celebrem les 198 que venen de les guàrdies d'altres jutjats i ens trobem que, per exemple, ells, abans del dijous, ens han de fer arribar aquestes causes, però ens podem trobar que en aquesta causa hi hagi intèrprets. Qui té l'obligació de cridar l'intèrpret? Jo crec que per companyerisme, clar, jo potser a mi com arriba la 198, jo vinc de fer declaracions, tinc no sé quantes històries, potser tinc vida pròpia. Home, si el company que ve, que ell ja sap que aquella persona que ha de vindre necessita un intèrpret de romanès per dir alguna cosa, depèn com li vagi la seva guàrdia i la seva voluntat, doncs si fa un correu o fa una trucada a Seprotec dient escolta, pel jutjat 5 dijous a les 10 necessita un intèrpret, doncs s'agraeix per la part que ho rep moltíssim. Clar, també és cert que a mi quan m'arriba la causa, jo el primer que he de fer és revisar la causa. I no està de més, doncs ser jo qui soc responsable en aquell moment d'aquella causa, tindre-ho. Són aquelles coses que per això dic que és molt important la cooperació entre companys i intentar entre tots, ja sé que tot suma, sé que tots molt sovint anem atafalats de feina. Si a sobre estàs en una funció de guàrdia o estàs en un jutjat atabalat, o en un dia que tens jutjats, o en un dia que tens declaracions o tens judicis, o sigui, qui viu una agenda d'assenyalaments, qui viu un jutjat de vídeo, qui viu instrucció i qui viu en funcions de guàrdia, sap perfectament el volum de feina, d'estrès i de tot que hi ha. I estem parlant sobretot en coses penals, que és on sol ve gran pendència i els grans deures de primer d'actualitzar el programa que estem. O sigui, estem coses que realment nosaltres fem el que realment i bonament podem. Obligatorietat, jo dic, jo no crec que hi hagi obligació com a tal perquè no està. Diu, moltes gràcies per grans expressions com la justícia legal, ser la llum a la foscor. Bueno, merci, merci. Normalment ho dona de baixa el jutjat de guàrdia a fer efecte evitar que tothom no hi torni a dir, correcte. Ja que els jutjats penals no tenim coneixement de... Correcte, és real. O sigui, jo per part meva, jo sempre ho dono, perquè és més, intento és, la fem, la donem de baixa, i si podem al mateix dia, us fem ofici i us passem per fax a allò que s'ha fet a la guàrdia. O sigui, perquè ja sobre ho tingueu mentre doncs, acaben de fer les quatre signatures i ho podeu tindre en paper original. Jo, per part nostra, jo sempre ho dic. Ara, dir qui té l'obligació, jo realment és... Digueu-me, sisplau, entre vosaltres, si algú coneix algun protocol, perquè tornem i hi ha coses que a mi se m'escapen, eh? A veure, si pregunta, si en el judici delicte lleu o immediat paguen, feu executori i arxiu o arxiveu directament en el... Vale. Eva, jo he vist les dues coses. Jo crec que seria més correcte incoar... O sigui, ho he vist, eh? He viscut les dues coses. Jo trobaré que seria més correcte incoar executòria i sobreseguir la mateixa, bueno, o arxivar la mateixa per carència sobrevinguda de la cosa. No estaria pas malament perquè el dia de demà, si hi ha alguna execució, o sigui... Si hi ha una real execució i una materialització que allò s'ha donat compliment, que tingui la seva executòria. Jo crec que no estaria de més, encara que fiquis un autor que incoa executòria i que arxiva per satisfacció de la mateixa o per carència sobrevinguda de la mateixa. Jo després el que passi, jo sempre ho dic, Blanes és un partit judicial diferent. Per qüestions de moltes coses... i sobretot de mobilitat de personal, de funcionaris, tant com companys d'administració de justícia, d'auxilis, tramitadors, gestors, com de jutges. Nosaltres tenim molta mobilitat i la pendència és molt gran i és conegut. I bueno, fem el que podem i a vegades també moltes coses en aquestes cases es fan perquè sempre s'han fet així. I ningú arriba per volum de feina, és... El que jo dic, a vegades són coses de supervivència burocràtica més que allò de anem a fer-ho bé.
Doncs hi ha coses que encara que sigui supervivència burocràtica, anem a fer-ho bé i treballar-ho amb carinyo. I, bueno, més o menys allò que deia, a veure, que tenia entre setmana normalment l'instructor instrucció avisen. Sí, sí, jo dic, jo en general, jo no em puc queixar de la cooperació entre companys. Sí que intento donar aquell allò perquè a vegades que, bueno, tothom som com som, la casa és molt gran i som de molts colors. I ho deixarem aquí. Dones de baixa el GRP i el CIRAG? Normalment els GRP, si la part de Mossos han donat compliment ells mateixos, al final del GRP t'ha ficat. Aquest GRP s'ha donat de baixa. Llavors el GRP no fa falta, no cal. El CIRAG sempre s'ha de donar de baixa. I igualment, encara que t'ho diguin, que a vegades t'ho passa en ofici, s'ha donat de baixa en el CIRAG, quan t'ho torna, no està de més, tu com a ja que ho tens, donar-li un cop d'ull i verificar-ho. No passa res, no hi ha problema. Nosaltres a l'AC ho dona de baixa i avancem per fer el resultat de... Veus? És aquí depèn el volum i depèn la coordinació i depèn de moltes coses. Unes coses les fareu vosaltres, unes altres coses ho farà un company. Nivell de Mossos d'Esquadra, si citen un perjudicat a les noies, necessita traductor, aquest traductor potser ja no continua la violència i quan contactes fins a les 12... Ui, el de Seprotec, no tinc traductor per la VIGE. Ui, si parlem de Seprotec, jo... En realitat tenim un problema, els propis intèrprets ens diuen que tenim un problema i intèrprets de la casa es diu quan tingueu problemes, els vostres lletres tenen una incidència, una fulla, que jo és veritat que jo fins ara no havia plantejat fer servir, però jo començaria a fer servir perquè sí que és cert que no pot ser que jo, per exemple, demani un intèrpret d'anglès per una VIGE, violència de gènere, un dia abans a les 10 de la nit, per citada a les 10 del matí, i fins aquell dia a les 11, Seprotec no em gestiona un intèrpret d'anglès, una cosa ben senzilla, no estic demanant un búlgar, no estic demanant un golof, no estic demanant res raro, fins a les 11 del dia següent, quan jo tinc la persona citada a les 10, m'ho gestionin perquè el traductor que ve, bueno, perdó, l'intèrpret que ve, me vingui de Figueres i m'arribi a quarts d'una. Sé que hi ha un formulari i jo crec que és important per part de nosaltres, de cares, ja no només a nosaltres com a treballadors, sinó a aquella persona que ve perjudicada o investigada que es dilata, feu les queixes i les incidències que es caiguin. Jo sé que hi ha un formulari que tu, jo amb la meva lletrada ja l'he parlat i vull començar a fer-ho, perquè és cert que em sé proteg i amb altres companys tenim un problema molt greu. I jo crec que aquí és Seprotec qui ara en sèrio s'ha de ficar les piles. Igual que, per exemple, jo en els casos de... Això ja m'estic anant fora d'executòria, eh? Els intèrprets sol·licito assistència presencial perquè telefònicament ni per Webex ni per altra es perden principis legals que estan a la Constitució, com és el principi d'immediatesa, que tu, per exemple, per telèfon, tu no saps quin tipus d'interpretació, perquè com és per telèfon, es perden coses. La qualitat no és la mateixa. L'assistència, o sigui, jo trobo desempar per part de la persona que s'hagi de veure interpretada. És a dir, sí, jo mateixa em veig allò i semblaria de jutjat de guàrdia total, però perquè sembla com còmic, que pot ser que no tingui un intèrpret presencial per una assistència. I després, una cosa ben fàcil, com fas una jura o promesa d'intèrpret a través de telèfon. Perquè jo sé Protec que li dic, bueno, i qui me garanteix que tinc jo darrere el telèfon? Qui me fa aquesta jura o promesa que jo he d'incorporar al meu procediment? I aquí és quan m'acaben enviant qui sigui presencialment. En l'ejecutora, quan solo està pendent de l'RC, archiváis en base a que artículo? És que m'interessa. El que fa és el que deia el d'arxiu provisional és acabes buscant-lo perquè l'RC mira, crec que es deia Montse, hi ha una companya que ha fet una cosa que trobem molt interessant, que és deixar tipus embargaments ficats a agència tributària per si el trobes. Jo en tot cas a l'RC prescripció de la pena l'RC no prescriu, però això no evita que qui sigui pugui instar el procediment civil i convidar el perjudicat o indemnitzat en aquest cas que tiri per la via civil i que faci la seva execució civil. Clar, tu un cop tens feta la teva executòria i ha complert la pena o prescrit la pena, l'RC sabent que no prescriu,
Però, clar, tu no tindràs per una RC d'una persona que mai tindrà capacitat econòmica visible, direm que visible, allà obert, us imagineu? O sigui, si ja les executòries estan disparades de volum, imagineu si ara per RCs s'arxiva i provisional, però correcte, per insolvència, és te queda allà. Això no vol dir que l'altre per la seva via pugui executar. Però hi ha algú que arxiva definitiu deixant de RC? Jo no ho faria, vamos. Definitivament no ho pots fer perquè la RC s'ha de veure solvent. O sigui, dintre del tot, la pròpia resolució ja te diu que has de complir la RC. I la RC, com bé dieu, no prescriu. Per tant, és una cosa la prescripció de la pena i una altra cosa la RC. El que se sol arxivar és per insolvència, però tornem, és provisional. Aquí entrem és, en qualsevol moment, si té solvència o qui sigui sap que té capacitat de fer solvència, pues, per què no deixar un penjat allà a l'agència tributària i si algun dia aquesta persona ve a més i li han de tornar alguna cosa de la renta pues, o del que sigui, pugui veure's satisfet. Uah, què més? L'arxiu és recurrent... Ta, ta, ta. Vaig a mirar. Ah, perdona, pots repetir com es busca? Sí, lo de requisitòria és ben fàcil, Trini. Tu te'n vas normalment a l'EJCAT i te'n vas a la part del teu jutjat, te fas instrucció, vale? No tinc aquí. Te'n vas al teu jutjat, agafes el teu organisme, te'n vas a la teva oficina i t'aniràs a la safata de requeriments. I la safata de requeriments és que ja està donada, veus? Aniràs a oficina i tindràs diferents coses que són agenda, IMELEC, requeriments, no sé què. Bueno, te'n vas a requeriments, oficina, requeriments, gestió de requeriments. Vale? Tu, amb el número de requeriment del GRP, t'aniràs aquí. L'inclouràs. Vale? I després marcaràs el cerca totes les unitats i el cerca el trobaràs. De veritat, és superfàcil i a mi m'ha salvat més d'un cop. I més o menys, molt bona formació. Gràcies, gràcies a tothom, la veritat. He intentat fer el que he pogut, és la meva primera formació online i ja dic, la plataforma m'ha permès fer cosetes. Mira, aquí la Montserrat diu, jo pongo coaprescripción de la pena i continuo a ser por la RC. Però clar, llavors igualment és al final acabes fent lo del sobreseïment per la insolvència. Ah, Cristina Laborda, tinc una duda tonta. Mai hi ha dubtes tontos. Simplement és, vosotros la firmeza de la sentencia hay que declarar expresamente sí. Quan són sentències especialment declarades, totes, fins i tot les absolutòries, s'han de fer fermesa. És que mi jugada no s'hacía. Quan era firme, en quan era ejecutora, se decía en quan era firme. Bueno, tornem-hi. Hi ha moltes coses que es fan perquè es fan. Simplement. Sempre s'han fet així. I s'intenta ara i cada vegada més, jo crec que la formació cada vegada s'està oferint un pla de formació més variat, més profitós i simplement canviem programes, hi ha més formacions, apunteu-vos a les formacions i no es veu, es veu, espera, uah, quants tinc ja. Vale. No falta signar, sobretot, no us preocupeu, a tots els que heu estat pel xat, heu saludat, ja heu estat presents, com que us heu registrat amb el vostre nom i cognoms, us tindran la llista a l'hora de valorar que heu fet l'assistència pel seminari. Vale? Gràcies, Jessica. I jo crec que ara més o menys, ara sí que ja ha donat molt bé. Una miqueta resposta a tot i crec que no me deixo res. Doncs agrair-te en nom del CECTE, Jessica, la teva ponència d'avui, també la vostra participació en aquest seminari web. Recordeu que us enviarem per correu electrònic la presentació de la Jessica i també l'enllaç de la gravació del primer seminari web. La gravació d'aquest seminari web probablement la setmana que ve també ja la tindrem disponible i sense més us esperem divendres que ve a 9:45 pel tercer seminari web del cicle penal sobre anotacions informàtiques. Gràcies a tots i totes. Gràcies, Jessica. A vosaltres, i bueno, quan rebeu ja veus en el PDF final, teniu el meu correu corporatiu per si m'heu de dir qualsevol coseta, vale? Igualment, com que hi ha una companya que ha dit alguna cosa d'un article que el revisaré, que tot pot passar, que crec que és aquest, després tinc lo d'aquí, lo de la importància, o sigui, ho ratifico ràpid i us ho reenvio perquè el tingueu tots, vale? Moltes gràcies.
Merci per la vostra paciència i per la vostra participació i ens veiem a la propera. Que vagi bé, família. Que tingueu bon divendres. Gràcies a tots i totes.